Bon dia, gràcies per venir presencialment, els que estan també via canal de YouTube, que ens estan seguint, moltíssimes gràcies. I sense més, i avui té més mèrit, perquè això de plou, no plou, els rodalies, totes aquestes històries, doncs té molt mèrit ser-hi aquí presencialment. Jo sense més li donaria pas al secretari de Telecomunicacions i Transformació Digital, el Marc Real, perquè ens donarà la benvinguda. Moltíssimes gràcies, secretari. Bon dia. Sí? Hola? Sí, ara sí. Bon dia a totes i tots. Bueno, m'he assegut, però seré molt breu, que només vull donar-vos la benvinguda. En primer lloc, doncs, agrair-vos a totes i a tots per ser aquí, els que esteu i a les que esteu presencialment i els que estan online o veient-nos per streaming. Donar també les gràcies doncs, a la xarxa d'innovació d'accessibilitat de Catalunya per haver-nos ajudat a muntar aquesta jornada. Donar les gràcies a l'Escola d'Administració Pública per, com sempre, doncs, per haver-nos donat l'oportunitat de realitzar una vegada més una jornada a la seva seu. Aquesta jornada, o aquest esdeveniment, diria que és el quart que organitzem, no?, conjuntament amb l'Escola d'Administració Pública i la Direcció General de Serveis Digitals i Experiència Ciutadana. I en aquest cas, doncs amb aquesta finalitat de compartir experiències, coneixement doncs, en l'àmbit d'accessibilitat digital i a més aquesta vegada doncs, coincideix que aquesta setmana tenim també el Dia Mundial per la Conscienciació de l'Accessibilitat, que si no vaig mal errat doncs, és un dia que se celebra des del 2012, o sigui que ja fa uns quants anys, i que per tant doncs, aquesta jornada d'avui encara té més sentit dintre d'aquest context doncs, d'aquest dia mundial. No us faré cap descobriment, si us dic que vivim immersos doncs, en una revolució tecnològica brutal, no? Que ho està canviant, que ho canvia tot, que ho està canviant tot i que ho canviarà encara més i, evidentment, doncs, canviarà també la manera en com les administracions públiques ens relacionem amb la ciutadania, si no ho està canviant ja i ens planteja doncs, nous reptes, ens planteja preguntes, aquesta revolució tecnològica, nous reptes, noves preguntes, noves incerteses, però també noves oportunitats. I en aquest àmbit, doncs, tots i totes som conscients doncs, que aquesta transformació tecnològica o aquesta revolució tecnològica ens obliga a transformar-nos i ens obliga també doncs, a considerar doncs, noves tecnologies com la intel·ligència artificial, com la realitat virtual, etc., a tenir-les presents i que siguin aliades també nostres, no? Més enllà dels reptes i de les incerteses que ens puguin generar, que siguin també aliades nostres per oferir doncs, un millor servei a la ciutadania. Millors serveis, serveis més eficients, serveis més proactius, etc., però, evidentment, i sobretot, serveis més accessibles per la ciutadania. Hem d'acabar doncs, amb aquesta segmentació que encara està present en el desenvolupament digital i ens hem de marcar l'objectiu que com a país doncs, tota la població, tots els col·lectius i tots els territoris doncs, puguin gaudir d'aquests avantatges que ens vindrà aquesta revolució digital i aquesta transformació digital que estem encarant i que aquesta transformació doncs, sigui, com deia abans, més integrada i el més universal possible, perquè aquesta transformació digital per part del seu sentit, si la fem sense aquesta pretensió d'universalitat i d'accessibilitat per tothom. Si no se'n pot beneficiar a tothom, doncs aquesta transformació digital és inútil o no és tot el beneficiós o tot el positiva que voldríem. Llavors, ens queda un llarg camí, hem de treballar en aquesta línia des de la Generalitat de Catalunya doncs, ja hem treballat no, en la línia de fer un nou model d'atenció ciutadana des del juliol. Abans em comentava la directora doncs, que en breu tindrem un primer informe no, dels resultats d'aquest doncs, nou model d'atenció ciutadana que vam implantar al juliol i hem de seguir en aquesta línia. No m'allargo més. Volia felicitar-vos doncs, a totes i tots els que esteu aquí avui, no? Doncs, sincerament, per la vostra feina, pel vostre servei a la ciutadania del país. Us encoratjo a totes i tots en què junts
aconseguim trencar d'una vegada per totes aquest mite, no? Amb aquest mite de la distància entre administració i ciutadania, que seguim treballant per trencar, en definitiva, doncs, amb aquesta idea, de vegades infundada, no? O moltes vegades infundada, diria, d'una administració que és distant i que ignora la realitat ciutadana i que aconseguim posicionar-nos com una administració accessible, disposada i al servei de les persones. I res més, per part nostra, per part d'aquesta secretaria, dir-vos que res no s'atura, que malgrat totes les incerteses que tenim en aquests moments, com a secretaria seguim treballant, no ens aturem, i perquè, bàsicament perquè el temps tecnològic ens diu que no ho alabarà i que cada minut compta, doncs, en construir aquesta societat que tots volem que sigui millor. Moltes gràcies. Tingueu bon dia i bona jornada. Moltes gràcies, secretari. I després d'aquestes paraules, passem a la següent, a la presentació de l'Esther Peña, que ens explicarà, la subdirectora d'Atenció Ciutadana, que ens explicarà algunes de les iniciatives que s'han treballat durant aquest període, perquè tots esteu al cas de... Jo dic que ara, Esther, el semàfor el tenim una mica més verd, no? Una mica, però una mica d'esperança la necessitem, o sigui que s'han fet coses i gràcies a la feina que poseu tots cada dia, doncs estem una mica millor en accessibilitat, que és important. Sí? Moltes gràcies per estar aquí. Com deia la directora, té mèrit en un dia així, però penso que s'ho mereix, no? Una jornada d'accessibilitat, en fem una a l'any, és el moment que tenim per compartir novetats, experiències i per estar una mica al dia de tot el que va passant en l'àmbit d'accessibilitat. La meva presentació serà molt breu, simplement, com deia la directora, és per explicar-vos una mica què estem fent, no nosaltres, conjuntament amb els departaments, quines eines hem anat posant a disposició per millorar, en la mesura del possible, l'accessibilitat. Per tant, parlarem d'aquestes eines i també de cap a on anem. Està clar que l'accessibilitat ha de garantir que totes les persones, amb independència de les seves capacitats, puguin fer servir els serveis digitals. Com deia el secretari, cada cop més la transformació digital, el món és digital i cada cop hem de fer més coses en digital. Per tant, no podem deixar enrere aquelles persones que tenen algun tipus de discapacitat o algun problema per poder accedir als continguts digitals. Aquest és un dret que tenen totes les persones i com a administracions públiques hem de vetllar per aquest dret i hem d'anar assolint fites que garanteixi que cada cop més tenen més problemes per accedir als serveis digitals i als webs. Nosaltres, la Direcció General de Serveis Digitals i Experiència Ciutadana, són els responsables de l'accessibilitat digital a nivell de l'administració de la Generalitat de Catalunya. Per tant, som el vostre interlocutor i us hem de poder ajudar en tota aquesta tasca d'anar avançant en l'accessibilitat. Les feines que tenim nosaltres és coordinar precisament tot el que és les avaluacions d'accessibilitat, coordinar l'elaboració i la publicació de les declaracions d'accessibilitat i també fer actuacions i donar impuls per garantir el seu compliment. També som els interlocutors amb l'Observatori d'Accessibilitat a nivell de l'Estat espanyol, que és l'interlocutor en la Unió Europea, precisament pel compliment, per revisar el compliment de tots els aspectes d'accessibilitat d'acord amb el que diu la directiva comunitària i el Real Decret. Per tant, des de la Direcció General, el que fem també és intentar impulsar diferents iniciatives que ho serveixin i que donguin suport, perquè al final, és el que dic, ho hem de fer una mica entre tots, no? I avui us volíem explicar algunes d'aquestes iniciatives en diferents àmbits, en l'àmbit jurídic i normatiu, de sensibilització i formació, el servei de consultoria d'accessibilitat que hem posat en marxa i també parlar d'un aspecte important en l'accessibilitat, que és la comunicació clara.
En l'àmbit normatiu, jo diria que el més rellevant és la publicació del decret 216/2003 de 5 de desembre sobre accessibilitat dels llocs web i de les aplicacions per a dispositius mòbils de l'Administració de la Generalitat de Catalunya i el seu sector públic. Aquest decret es va publicar el mes de desembre i ara entrarem breument en el seu contingut, però sí que és important que el conegueu perquè ens estableix una mica el model organitzatiu que garanteix que a nivell de la Generalitat facilitem el compliment de l'accessibilitat. També, com deia, estem coordinats en l'Observatori i fent publicació i difusió de la nova norma UNE i dels nous criteris de compliment en el desenvolupament de productes digitals. També participem en fòrums nacionals i internacionals. Aquí us he posat un exemple, el Foro d'Europa Accessible TIC per a Todos, on, sobre les obligacions de l'Acte Europeu d'Accessibilitat, que el que intentem és anem aquests esdeveniments i després difonem entre tots el contingut per estar una mica al dia de tot el que es va produint i tots els avenços que es van fent en matèria d'accessibilitat. Com deia, per nosaltres és rellevant el decret d'accessibilitat, perquè a més d'adaptar la normativa europea i estatal a l'Administració de la Generalitat, el que fa és regular els instruments i l'estructura organitzativa. A part de fer la designació a la Direcció General com a URA, estableix el que li diem les URAs delegades, que ara en parlarem també, URAs delegades a cada departament. I, per tant, és una eina més per garantir la informació a tota la ciutadania en condicions d'igualtat. Aquest decret s'aplica als llocs web, a les aplicacions web, intranets, extranets i aplicacions mòbils, independentment del dispositiu que es faci servir, i estableix que el contingut que ha de ser accessible és la informació textual i la no textual, els documents i formularis que es puguin descarregar, els continguts multimèdia pregravats de base temporal, les formes d'interacció bidireccional, el tractament de formularis digitals i l'execució dels processos d'identificació, autenticació, signatura i pagament. Sabem que ens falta molt per fer, ens som conscients que ens falta molt per fer, però establim bé quina és la nostra obligació, què és el que hem de fer i anem fent passets per avançar. Com deia, estableix una estructura organitzativa i aquí volia destacar les URAs delegades. Les URAs delegades són aquelles estructures que han de constituir els departaments i també algunes entitats del sector públic que realment són entitats grans i que tenen molta necessitat perquè tenen molts sistemes web, sistemes digitals, etc. I aquestes URAs delegades han de ser nomenades pels secretaris generals dels departaments i per primera vegada s'estableix aquesta obligació que tenen a nivell dels departaments d'elaborar els informes d'accessibilitat del seu àmbit competencial i també elaborar i publicar les declaracions d'accessibilitat. Diríem que són els nostres interlocutors a nivell de cada departament i que impulsa també en el seu àmbit competencial el compliment de l'accessibilitat. Ara, en aquests moments, quasi bé falta algun departament, però la gran majoria ja han constituït les URAs delegades i organitzarem una sessió de treball amb ells per tant d'anar compartint, coordinant i establint les línies de treball que s'han de fer a nivell dels departaments. És una manera més d'arribar més a tot el tema de l'accessibilitat i anar repartint una mica de responsabilitats. També es creen el que són les unitats responsables dels serveis i les unitats responsables de solucions tecnològiques. Vale, aquí hem volgut incorporar una mica què és el que incorpora aquest decret d'accessibilitat. Regula el compliment dels requisits en la contractació pública. Això és important, que estigui el compliment, l'obligació de l'accessibilitat en els plecs de contractació, en els contractes menors, etc.
és important, hem de demanar a les empreses que quan ens subministren serveis, aquests serveis que ens subministren ja compleixin tots els aspectes d'accessibilitat. També afecta les bases reguladores de les subvencions. Si donem subvencions i aquestes subvencions el que fan és crear serveis digitals, també un dels requeriments és que han de complir tots els requeriments d'accessibilitat. Estableix l'ús de la comunicació clara en els continguts de la web i aplicacions mòbils per garantir la comprensió de la ciutadania. La comunicació clara, després ho veurem també, és un pilar important en l'accessibilitat, perquè si aquells continguts, aquells serveis digitals, no els posem de manera entenedora per a la ciutadania, ja estem creant aquí una barrera, una dificultat d'accés a tots aquells continguts i a tots aquests serveis. Per tant, com deia, és un pilar bàsic també en l'accessibilitat. Detalla els mecanismes de comunicació a través dels quals la ciutadania podrà presentar suggeriments, queixes i reclamacions respecte d'aquesta matèria. Això encara ho hem d'acabar d'articular conjuntament amb les URES delegades, que és una de les tasques que farem en aquesta sessió de treball, i també preveu mesures de promoció, conscienciació i formació. La sensibilització i la formació és bàsic. Ho hem incorporat en el decret d'accessibilitat, però al final es tracta de que tots aquells empleats públics que treballin en aspectes de continguts, d'aplicacions mòbils, serveis digitals, estiguin realment conscienciats de complir en tots els temes d'accessibilitat des de l'inici. Com a URA delegada hem recollit una mica totes les accions formatives que s'han fet a nivell de l'administració de la Generalitat i a l'any 2023, entre els departaments, tots els departaments i sector públic, s'han fet 100 jornades de conscienciació i cursos de formació que han aportat més coneixement sobre accessibilitat. Per tant, aquí realment els departaments estan fent un esforç important en fer formació i jo crec que també és perquè és una demanda vostra. Vull dir, el tema de la formació crec que ha evolucionat molt positivament i que aquí estem avançant molt. Volia posar en rellevància també la plataforma Snaxon, que segurament molts de vosaltres la coneixeu. La plataforma Snaxon jo crec que ens ha ajudat molt també. És una plataforma, més que formació, diríem que és sensibilització, sí que et dona algunes indicacions, algunes directrius, però t'ajuda a incorporar tots els aspectes d'accessibilitat que has de tenir en compte a l'hora de crear continguts. Per tant, aquesta plataforma et permet seguir aquesta activitat des de qualsevol dispositiu mòbil de manera molt fàcil i és molt recomanable. De fet, l'any 2023, l'any passat, vam tenir 3.000 empleats públics que es van formar en aquest microcurs d'accessibilitat. Ara hem revisat i hem actualitzat els continguts i crec que està oberta, Alba, està oberta, no? Ja el microcurs d'accessibilitat, no? Però s'obre dintre de poc, no? O sigui, que estigueu al tanto, nosaltres ja ho difondrem també, però s'obrirà un altre cop la possibilitat de fer aquest microcurs d'accessibilitat. També organitzem aquest tipus de jornades. Jo crec que aquest tipus de jornades estan molt bé. Compartim coneixement, experiència. L'any passat vam tenir unes taules rodones que eren molt del dia a dia, no? I crec que els que vau poder assistir vam veure realment amb una persona que tenia una discapacitat visual què li comporta, no? El fet que no estiguin accessibles els serveis digitals, les webs. Crec que va ser com un bany d'aigua freda per tots veure la realitat davant nostra de les dificultats que comportava, no? Aquest any ja veureu que ho hem orientat una mica diferent, cap a on anem en l'accessibilitat, no? Penso que tindrem aquí uns ponents a la taula rodona, els quals agraïm molt la seva participació, que ens explicaran una mica aspectes que hi hem d'anar pensant i hem d'anar treballant perquè tot passa molt ràpid i, per tant, ens hem de preparar més ràpid que mai. I després també volia destacar que hem desenvolupat els apartats webs amb la web de serveis digitals i experiència ciutadana, després tindreu la PPT. Hem desenvolupat 3 apartats webs on hi ha tota la informació
sobre accessibilitat web, accessibilitat de serveis mòbils i també accessibilitat a xarxes socials i missatgeria instantània. Com deia, i aquí no m'estendré gaire, però sí que és important que sapigueu que tenim un servei de consultoria d'accessibilitat i amb aquest servei de consultoria el que volem és precisament donar servei també als departaments i a les entitats del sector públic. La vam posar en marxa el 2023, s'ha fet molta feina, en aquell moment estava la Gemma coordinant tota aquesta tasca, ara tenim a la Marina i continuarem amb aquesta línia. S'han elaborat 41 informes IRA i declaracions de no conformitat, els que en aquell moment eren prioritaris. També s'ha treballat amb el framework corporatiu, en GECO. Per què? Perquè és que és escalabilitat al 100%. Una millora que fas a les peces de GECO acaba impactant a totes les webs i, per tant, aquí s'han fet millores importants. I també s'han fet 18 serveis de consultoria concrets. Aquí teniu algunes de les solucions promogudes per departaments que ens han demanat suport i que hem donat suport en matèria d'accessibilitat. I també hem estat treballant en el que són les plataformes transversals, no? Les solucions transversals, perquè al final acaben tenint un impacte molt, molt gran. Plataformes de tramitació, però també en les de cita prèvia, en les de CQS, avaluant i fent les propostes de millora. No estic dient amb això que ara ja siguin el 100% accessibles, sinó que anem treballant per fer-les accessibles perquè realment hi havia un recorregut a fer important. També hi ha molts models d'identificació amb signatura i sense signatura electrònica. Amb el que és el nou tramitador en línia, gestor de tramitador digital, que substituirà en un futur a GECID, també s'ha generat des de l'inici 100% accessible. Això és important, jo crec que tots ho tenim molt al cap, però si una solució, un servei digital, no el fem des de l'inici pensant en l'accessibilitat, al final després tindrem molta més feina, gastarem molts més recursos i ens gastarem molts més diners i temps. Per tant, és important des de l'inici tenir en compte el compliment de l'accessibilitat. També hem treballat en l'eina que genera els formularis digitals perquè determinats aspectes ja es creïn tenint en compte l'accessibilitat. I en altres aplicacions hem fet avaluacions a la pàgina de l'IDCAP mòbil i al registre de l'IDCAP mòbil. Com deia, un altre aspecte important és la comunicació clara, perquè si no posem els continguts d'una manera que sigui entenedora per a la ciutadania, no estem facilitant el seu accés a aquells continguts o fins i tot amb aquells serveis digitals. Ja no va només de continguts, sinó que va també que, per exemple, els literals dels formularis siguin clars o les comunicacions que ens arriben dels sistemes d'informació siguin clars. Sempre diem que la comunicació clara no és només llenguatge planer, és un pilar importantíssim, és a dir, utilitzar un llenguatge clar, sinó també tota la part de com estructurem aquesta informació o el disseny que ens ajuda molt a fer que aquesta comunicació sigui clara. Un aspecte cognitiu també, no? De quan rebem una comunicació o quan veiem una comunicació al web, si és una comunicació que està tota atapeïda, apretada, sense quasi disseny, ja quasi no et ve de gust ni llegir-ho. Si ho posem de tal manera que fem una estructura amb un disseny alleugerit, doncs des d'un punt de vista cognitiu també es fa més atractiu llegir aquest contingut. I, evidentment, la part digital, i aquí està tot lligat, accessibilitat i comunicació clara. Comunicació clara, però tots els altres aspectes que hem de tenir en compte perquè sigui accessible. Hem fet moltes coses en comunicació clara. Una d'elles és l'aprovació d'un acord de govern el mes de febrer sobre el desplegament de la comunicació clara a l'àmbit de l'administració de la Generalitat i del seu sector públic. Aquest acord de govern el que estableix és que s'ha d'utilitzar la comunicació clara en totes les comunicacions i documents que genera l'administració de la Generalitat.
i per fer-ho dona diferents eines. Una d'elles és la guia de comunicació clara. Aquí teniu aquesta guia, és una guia que està en format web, és molt fàcil de llegir, està estructurada en pilars, com he d'escriure, com estructuro la informació, et dona consells de no fer frases molt llargues, no utilitzar verbs buits, estic esmentant algun, però realment és una guia que pot ajudar. Però també estableix aquest acord de govern un model de governança que ha de permetre que la comunicació clara s'estengui d'una manera clara i efectiva a nivell dels departaments. Igual que l'accessibilitat, en comunicació clara necessitem molta formació perquè els empleats públics sàpiguen utilitzar la comunicació clara i sàpiguen escriure en comunicació clara. I hi ha un comitè director i un comitè de seguiment que estableixen una mica línies de treball, que seran línies de treball transversals per tots els departaments. I aquí teniu alguna d'aquestes línies de treball que s'estan impulsant. El mes de juny, l'11 de juny, hi haurà una jornada específica de comunicació clara. Per tant, no entro ara en més detall, però sí que la inscripció estarà oberta dintre de poc i us encoratjo també a que us inscriviu a aquesta formació. I finalment, i molt breument, cap a on anem? Doncs ho hem dividit com en tres parts, GECO, aplicacions mòbils i altres. En GECO, la realització d'auditories d'accessibilitat manuals. Diem que les auditories automàtiques estan molt bé, però hem de fer auditories manuals, perquè és realment el que ens permetrà veure si aquella web és accessible al 100% o no. I l'elaboració d'informes. Com dèiem, aquest servei de consultoria i en les persones que tenim a la Direcció General, resolució de dubtes, suport i assessorament als departaments, en tot el que es faci falta. Penseu en nosaltres, estem allà per ajudar-vos i en tot el que us faci falta. I també coordinació en aquells casos que es necessitin realitzar auditories de més profunditat, sempre en coordinació amb els gestors de solucions, que també són claus en aquest àmbit de l'accessibilitat, no només els gestors de solucions, també els nostres proveïdors, que han de tenir també aquesta sensibilitat i aquesta formació. En les aplicacions mòbils, bé, ens havíem trobat que es publicaven aplicacions mòbils que no complien tots els criteris d'accessibilitat. Aleshores, aquí s'ha endreçat una mica, diríem, de tal manera que ara l'accessibilitat és un criteri imprescindible en l'autorització de qualsevol aplicació mòbil. Això comporta treballar conjuntament en les oficines implicades, la de mobilitat, la de qualitat, per identificar i aturar aquelles pujades quan no es compleixin els criteris d'accessibilitat i també establir nous procediments per assegurar-ho. I en quant a la resta d'aplicacions, el que dèiem abans, participar en el seu desenvolupament, sobretot els responsables d'accessibilitat dels departaments del sector públic, des de l'inici, des del moment en què es fa un sistema d'informació. Preparar la instrucció perquè s'incorpori a l'hora de fer la contractació, l'encàrrec de l'IRA i la declaració d'accessibilitat i acompanyar en la millora de les solucions ja creades respecte a l'accessibilitat. En definitiva, tot són línies de treball i actuacions que ens ajuden a anar avançant a poc a poc. Queda molt camí per fer, però aquest camí l'hem de fer junts, sobretot departaments, entitats del sector públic. Agrair-vos novament la vostra participació, la vostra sensibilització per fer que això sigui possible, no? I jo no volia dir res més, crec que m'he ajustat bé en temps i deixaria ara pas a la taula rodona, que ja veureu que és super, super interessant. Ara l'Anna Matamala ens farà una presentació i ens il·lustrarà sobre l'accessibilitat. L'Anna és directora de la xarxa AccessCat i a més és investigadora principal de Transmedia Catalonia i està a la Universitat Autònoma de Barcelona. Endavant.
Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Anna, per ser-hi i per acompanyar-nos en aquest camí de l'accessibilitat. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos. Això que sigui super, super interessant, ho intentarem, però gràcies per convidar-nos. L'any passat ja vaig venir, no sé si algú ho repeteix, però us vaig regalar unes ulleres. Que sí, veig que algú que fa... Aquest any no he portat ulleres, però quan sortiu hi ha uns quants punts de llibre. I el que us convido... No en tinc per tots, em sap greu, n'hi ha uns quants. O sigui, el primer que corri el tindrà. I amb aquest punt de llibre el que podeu intentar és llegir un llibre amb aquesta lupa que hi ha aquí. I després em digueu a veure si necessiteu o no serveis d'accessibilitat. Cada any portem alguna cosa per intentar conscienciar de la necessitat de l'accessibilitat. Aquesta taula rodona sorgeix d'una xerrada amb la Gemma Pajuelo, que deu ser per aquí, no? Després amb la subdirectora, d'intentar veure, anar una mica més enllà, intentar explicar-vos allò que estem fent a les universitats i vehicular-ho a través de la xarxa AccessCat, una xarxa de transferència. Llavors, la manera com hem muntat aquesta taula rodona, que ara no és gaire rodona, però bueno, anirem passant persones per aquí i després podem fer una mica de debat, és que jo primer us presentaré la xarxa AccessCat i us parlaré de temes d'estandardització, temes de normalització vinculat a legislació europea. No patiu, no sóc jurista, per tant, seran pinzellades molt, molt a l'engròs. Després farem una pausa i a continuació tenim dos membres de la xarxa, tenim l'Horacio del grup TALM de la UPF, expert en temes d'intel·ligència artificial, i després tenim l'Estela, de la UAB, del grup de recerca Transmèdia Catalònia, que ens parlarà de realitat virtual, mons virtuals, metavers, etc. Com us deia, doncs, jo començo presentant-vos la xarxa, i sobretot no és només presentar-vos la xarxa, és explicar-vos allò que hem fet aquest primer any perquè en podeu extreure recursos. L'any passat, quan era aquí, vaig acabar amb una diapositiva en què hi havia el logo de la xarxa. No hi havia gaire res més, perquè tot just començàvem. Ara sí que us podem explicar diverses coses que hem fet. La xarxa AccessCat és una xarxa de transferència finançada per AGAUR durant un període de 3 anys. Ara encara no som a la meitat, ben bé, hem fet un any, i volem ser un pont entre la universitat, l'empresa, la societat, les institucions. Llavors ens agradaria convertir-nos en un referent en accessibilitat a la informació i comunicació. No parlem d'accessibilitat física, parlem d'accessibilitat a la comunicació i a la informació. Hem anat creixent, ara ja som 15 grups de recerca d'universitats catalanes, que agrupem més de 200 investigadors de 10 institucions diferents, i llavors tenim entitats adherides que ens donen suport. A la web accesscat.net. Una mica complicat perquè hem posat accés a l'anglès, no? Amb dues Cs, dues Ss, però accesscat.net trobareu tota la informació. Llavors, a mi m'agradaria explicar-vos què hem fet durant aquest any, que bàsicament s'ha centrat en els eixos següents. Hem fet un catàleg de tecnologies i serveis, hem visibilitzat la recerca que fan els nostres grups, hem fet també transferència formativa, ara us explicaré això, solucions disruptives, hem fet activitats de sensibilització i transferència, activitats d'internacionalització, normalització o estandardització i alguna demostració. Però anem pas per pas, perquè he dit tot això molt de pressa. El primer que hem fet i que teniu disponible en la nostra web és un catàleg de serveis i de tecnologies que els nostres grups de recerca ofereixen. Estan en diversos estats de desenvolupament, però pot ser un bon punt de partida perquè veieu què s'està fent a les universitats catalanes relacionat amb accessibilitat a la informació. I tenim ara mateix 10 tecnologies, 11 serveis i 16 recursos educatius en línia i en obert. Per exemple, tenim grups que han fet, bueno, l'Horacio ens explicarà, no?, que està treballant amb un simplificador. Tenim grups que treballen en tema de llengua de signes. Hi ha un grup que té un reproductor accessible de vídeos a 360. Després tenim recursos, per esmentar-ne tres, tenim moltes més coses. Tenim recursos educatius com un portal de llengua de signes catalana, una plataforma sobre llenguatge fàcil. Llavors, és com un punt d'entrada on podeu trobar informació molt diversa i us convido a consultar el catàleg que tenim al web. Una altra cosa que hem fet és, a partir d'un recurs que ja teníem a Transmèdia, que és la plataforma MAP, que trobareu a mapaccess.org,
hem anat alimentant, hem anat millorant aquesta plataforma i aquí hi trobareu diverses coses. Hi trobareu, d'una banda, informació sobre publicacions, sobre accessibilitat, aquí més acadèmiques, potser no tant el que esteu buscant, però també hi trobareu enllaços a legislació i normes i recomanacions d'arreu del món. I és tot? No. I és tot el que hem pogut posar tots els voluntaris que hi col·laborem, d'acord? Però tenim força entrades i, per tant, també us convido a mirar-ho. I tenim un accessòmetre que ens permet visualitzar com estan els diversos països en temes d'accessibilitat, si més no sobre el paper, pel que fa a legislació, estàndards, etc. I també tenim alguna referència a formacions. El tercer pilar, la tercera activitat, la tercera acció que hem fet a la xarxa AccessCat és formació. Però això ens ho hem agafat de dues maneres. Nosaltres el que estem fent com a xarxa és donar suport als grups de recerca perquè allò que estan investigant arribi a la societat. No ens ho podem quedar a la universitat, això ha de tenir un impacte real amb la societat. Sigui un impacte econòmic, sigui un impacte social, però ha d'arribar més enllà. Llavors, el que hem fet és, d'una banda, formar els nostres investigadors perquè aprenguin o aprenguem tots plegats a transferir, a portar aquests recursos, aquests serveis al mercat. Però d'altra banda hem fet una cosa que ha tingut molt bona acollida, no sé si algú de vosaltres hi va assistir, si no us convidem perquè aviat farem la segona edició. Vam fer el 15x15 el novembre de l'accessibilitat. Vam fer unes píndoles de 15 minuts sobre diversos temes relacionats amb l'accessibilitat. Eren 10 minuts de presentació, 4 minuts de preguntes. I eren 15 minuts perquè ho quadràvem. Llavors, durant el novembre en vam fer 15 d'aquestes píndoles, ja us avanço que ara al juny en farem unes quantes més. No sabem si serà un 6x15, un 9x15, alguna cosa per 15, però bé, us convidem a estar-ne al cas. I les píndoles aquestes estan disponibles des de la nostra web. Per tant, aquesta és la tercera cosa. La quarta cosa que hem fet és donar suport el que es diu solucions disruptives. Bé, és un nom així molt grandiloquent, però el que volem dir és que els nostres investigadors estan desenvolupant solucions que poden ajudar a la societat, no a fer-la més accessible, i vam fer una convocatòria interna, per tant, els diners que ens arriben de la GAUR, que finança la xarxa, vam fer una convocatòria per traslladar-la als grups. Llavors, es van finançar dues solucions de característiques molt diferents. Tenim un grup de la UB que està treballant en transcripció automàtica en català. D'acord? Em direu, això ja existeix. Existeix en anglès, en castellà, en català, us està funcionant? Potser necessitem eines. Llavors, ells ho estan desenvolupant per l'àmbit de l'educació. I l'altra solució finançada té un caràcter diferent. Fixeu-vos que aquesta era més una tecnologia, l'altra és un servei. Hi ha un grup de recerca de la Pompeu que volen treballar amb com acabar desenvolupant un servei per oferir com una consultoria d'accessibilitat per fer plans d'accessibilitat a museus, etc. Doncs nosaltres donem suport en aquestes dues solucions perquè les puguin anar desenvolupant. Passo al cinquè eix, que és la sensibilització i transferència. Doncs hem participat en diverses activitats, hem anat al sonar, hem anat a parlar d'accessibilitat, hem fet tallers, hem anat a la nit de la recerca. Per tant, intentem, sobretot, no només... A veure, aquí hi ha una qüestió interessant des del meu punt de vista, que és que nosaltres, com a xarxa, hem de transferir, no, els resultats, però a vegades un pas previ és sensibilitzar. M'enteneu? És a dir, si anem al sonar, potser primer hem de dir, molt bé, podríeu fer tot això per ser accessibles, però és que el primer pas és que s'entengui que cal ser accessible i per què cal ser accessible. Llavors hem intentat fer activitats, bé, n'hem fet moltes, de sensibilització i transferència. També hem fet activitats d'internacionalització, és a dir, anem a fora a veure què s'està fent o difonent a l'estranger. Per exemple, hem estat participant molt en fòrums de la Unió Internacional de Telecomunicacions i precisament aquell que comentava de l'Accessible EU és on ens vam trobar, no? I vam fer aquesta connexió per acabar venint aquí i muntar aquesta taula rodona. Doncs si hi ha una fira de videojocs també hi anem, etcètera. Normalització. Normalització vol dir participar en estandardització. I això no us ho explico ara perquè serà la segona part de la meva xerrada.
D'acord? Doncs som actius en... Abans s'ha esmentat la norma UNE, doncs tenim agències com la UNE, tenim la ISO, tenim la ITU, en tenim moltes, i després us explico amb més detall la feina que estem fent en aquest sentit. I llavors intentem generar fer demostracions, generar recomanacions. Per exemple, si algú li interessa, després jo puc enviar aquests fullets. Vam anar a la Fira de Teatre de Carrer i col·laborativament entre els grups de recerca i les entitats adherides, que inclouen associacions de persones amb discapacitat, vam acabar fent un fullet divulgatiu sobre com fer un espectacle de carrer accessible. I el tenim en format digital al nostre web, també, si no vaig errada. Vam anar al Saló del Gaming, als videojocs. Els videojocs és un element fonamental per tots, però especialment pel jovent, no? És a dir, aquests videojocs han de ser accessibles i ha de poder jugar tothom. Llavors, tenim companyes de Transmèdia que estan fent molt bona feina identificant com podem fer aquests jocs, aquests videojocs accessibles. I també vam anar a l'Smart City. L'Smart City és aquest congrés que fan al novembre. Tot era de mobilitat i nosaltres vam anar allà a parlar d'accessibilitat a la informació. Vam dir, us podeu moure molt bé, hi havia robots, hi havia coses molt modernes, però escolteu, si la informació no és accessible mentre ens movem, si no podem veure els rètols, si no podem accedir a tota la informació, no tindrem una Smart City, no tindrem una ciutat intel·ligent. I allà vam anar presentant tot això que estem fent. Ens agradaria a nosaltres, sobretot, dins dels nostres grups, incrementar, no?, aquesta cultura de transferència. A les universitats no ens podem quedar tancats al nostre despatx o al nostre laboratori, sinó que hem de sortir, hem de col·laborar. També és un procés bidireccional, és a dir, hem de sortir, però també la societat, les entitats, les administracions, hem de buscar mecanismes per col·laborar. Ens agrada posar sobre la taula que des del nostre àmbit, no?, que és ciències socials i humanitats, transferim aquest coneixement de maneres molt, molt diferents, i ens agradaria tenir cert impacte a escala catalana, que ens conegueu, de moment aquí ja sou uns quants que ens coneixeu, impacte normatiu a escala internacional. Què vol dir impacte normatiu? I aquí és on faig la segona part, que no serà tan llarga, de la meva presentació. De fet, havien sigut dues presentacions, al final hem decidit, ens va semblar més adient fer-ne dos en una. Ara que us he explicat el que és la xarxa, us he dit que una de les coses que fem és contribuir a les normes, als estàndards internacionals. Llavors us vull parlar una mica de com està el panorama a Europa i amb quines normes estem treballant. Primer de tot, no sóc jurista, sóc una investigadora que participa com a experta en l'elaboració de normes, d'estàndards. Per tant, totes aquelles preguntes difícils sobre les lleis no cal que me les feu perquè no les sabré contestar. Jo us puc explicar la meva experiència participant en normes, d'acord? En estàndards. Llavors, el punt de partida general del tema de l'accessibilitat és la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat, que ja fa molts anys que ens guia com a marc, això segur que tots ho coneixeu, i també tenim uns objectius de desenvolupament sostenible a nivell internacional que ens estan guiant. En pantalla he posat un fragment de la Convenció de les Nacions Unides on es fa esment que no només estem parlant d'accessibilitat física, per tant, accessibilitat és edificis, vies públiques, transports, etc., però també és serveis d'informació, comunicació, inclosos serveis electrònics i d'emergència. I aquí en emergència tenim un problema greu que s'ha de resoldre encara. Els ODS, els objectius, aquesta agenda 2030, fixeu-vos que ens parlen de diverses coses com una educació de qualitat. Si no és accessible aquesta educació, oblidem-nos, no serà de qualitat. Reducció de les desigualtats, un cop més, si no tenim accessibilitat, com voleu reduir aquestes desigualtats? Evidentment que hi ha moltes altres coses, però aquestes són algunes de les coses importants. I tenim una meta dins d'aquest objectiu 2, que és promoció de la inclusió política, econòmica i social de totes les persones. I totes les persones, per tant, també vol dir totes les persones que necessiten diversos sistemes, no?, per accedir a la informació i a la comunicació. Pel que fa a legislació europea, jo crec que venim d'un moment molt dolç. S'ha aprovat moltíssima legislació. Que s'hagi aprovat no vol dir que s'estigui implementant, aquest és un altre tema. Però s'han aprovat lleis sobre licitació pública, el public procurement, 2014, aquí a Espanya el 2020, la directiva d'accessibilitat web,
que ja s'ha comentat, per tant aquí no m'hi estendré. També tenim la directiva de serveis audiovisuals, tot el que fa referència a audiodescripció, subtitulació, etcètera, etcètera, i la European Accessibility Act, la llei europea d'accessibilitat, que entra en vigor el 2025. Aquesta llei és un puntal de l'accessibilitat a Europa, està transposada, però ara s'ha de complir. I per tant aquí tenim un repte tots plegats per fer aquests productes que sortiran al mercat després del juny, em sembla que és el 25, que han de ser accessibles. Hi ha molta quantitat de productes que han de ser accessibles. Per donar compliment a la Llei Europea d'Accessibilitat, el que ha tret la Comissió Europea és el que s'anomena un mandat, un standardization request, una sol·licitud d'estandardització, perdoneu si la traducció no és jurídicament adequada, que el que han dit és que cal revisar les normes, els estàndards, m'enteneu? O sigui, com aquí tenim la UNE, doncs a nivell europeu hi ha sense NLE aquest, sí, s'han de revisar aquestes normes i després aquestes normes el que permetran és demostrar que es compleix la llei. És a dir, les normes o estàndards no són d'obligat compliment, però si tu demostres que estàs complint allò que diu aquesta norma, ja per defecte demostres que estàs complint la llei. D'acord? Aleshores, això és el que us estava dient, una norma, bé, crec que en aquest públic probablement no ho he d'explicar, però és un document que es crea per consens de diversos experts i de diversos països que participen en l'elaboració d'aquests documents. Llavors, a escala espanyola hi ha la UNE, la AENOR, a escala europea tenim SENSE-NLE aquest, sí, i a escala internacional tenim la ISO, la ITU, UIT, Unió Internacional de Telecomunicacions, i EEC. Llavors, la feina que estem fent ara mateix és revisar la norma 301-549 sobre TIC. Llavors, això s'ha d'estar revisat a final de l'any que ve. Aquesta és la que està relacionada amb les WCAG d'accessibilitat web. Per tant, aquí s'està revisant tot això. S'han de revisar dues normes sobre licitació pública. Això és més tècnic, però per si algú treballa en aquest àmbit, la 101-551 i 552, el 2026 les tindrem revisades. S'està revisant una norma sobre entorn construït, que el setembre del 2025 també estarà revisada. Bé, tot això és la teoria, ja veurem si hi ha retards o no. S'està revisant una norma de 1761 de disseny per tothom, previsió setembre, i s'han de crear noves normes, que tot just es comença a treballar amb això, que són pel 26, sobre informació no digital i serveis de suport. I no només això, sinó que s'està fent una nova norma sobre comunicació d'emergències, que ha d'estar el 2027. Aquesta informació us la volia compartir en el sentit que venim d'un moment de legislació, d'acord? I ara estem en el moment de desenvolupar les normes perquè quan la legislació ja entri en vigor, alguna ja hi ha entrat, puguem tenir models de referència. I en aquests contextos és on estem treballant, i això encaixa amb la primera part de la meva presentació, alguns investigadors. Per tant, en l'elaboració d'aquestes normes hi participem investigadors, hi participem associacions, hi participen representants dels diversos estats, etcètera, etcètera. I això pot acabar tenint un impacte en tots plegats. Jo no voldria embolicar-me gaire més en normes, crec que era fins a 50, m'he passat un minutet. Jo el que em voldria bé que us quedéssiu, no?, és d'una banda que consultéssiu la web d'AccessCat, accesscat.net, perquè crec que hi podeu trobar molts recursos i n'hi podeu trobar molts més al llarg d'aquest any i l'any que ve mentre continuem sent actius. Ens podeu seguir a LinkedIn i a X si voleu estar al dia. I a les dues taules rodones següents que vindran després de la pausa, com us deia, hi haurà
dos enfocaments diferents. Un més vinculat a intel·ligència artificial, llenguatge fàcil, comunicació clara, i un altre pensant, molt bé, estem parlant en un món físic, també parlem d'accessibilitat digital, però anem un pas més enllà. Què passa quan ja ens trobem tots plegats en el metavers? Crec que ara donem pas a la pausa i moltes gràcies. Doncs ens acompanya l'Horacio Sayón, que és el cap del laboratori de sistemes de comprensió de textos a gran escala. Ho he dit bé, no? I és membre del grup de recerca tal que ens ho ha explicat abans l'Anna. Molt bé, doncs endavant, que tenim moltes ganes també d'escoltar-te. Gràcies. Moltes gràcies per la introducció. Bon dia a tothom. Parlaré de la intel·ligència artificial com a eina per la inclusió. Soc l'Horacio Sayó de la Universitat Pompeu Fabra, del grup d'investigació de recerca TALN i de l'Escola d'Enginyeria, que fem 25 anys solament aquest any. Aleshores estem de celebració. També som membres de la xarxa AccessCAT i estic molt agraït per aquesta invitació a participar en aquesta taula rodona i en aquesta jornada d'accessibilitat. Aquestes són les meves paraules en català i la presentació la faré en castellà. Aleshores, el plan de la presentació és el següent. Primeramente quería deciros un poco quiénes somos en el grupo de procesamiento del lenguaje natural, hablar un poquito sobre el procesamiento del lenguaje natural para la accesibilidad, que es sumamente importante, la accesibilidad para en nuestra área de trabajo, qué proyectos hemos encarado hasta ahora en el grupo TALN con respecto a la accesibilidad, y un nuevo proyecto que hemos comenzado hace unos meses, en enero, sobre democracia y accesibilidad, un proyecto fundado por la Unión Europea, financiado por la Unión Europea, que se llama IDEM, y luego terminaré con algunas conclusiones. Entonces, nuestro grupo de investigación es un grupo de procesamiento del lenguaje natural, se denomina TAL, son las siglas en catalán de Natural Language Processing Group. Somos aproximadamente unos 15 miembros, entre investigadores, faculty y técnicos. Algunos estamos en la imagen y otros no estaban en la imagen, así que he agregado a los miembros que no estaban y que algunos de ellos son nuevos. Y tenemos dos laboratorios que nos dedicamos a la investigación en procesamiento de lenguaje natural e inteligencia artificial y recibimos, por suerte, soporte de varias organizaciones, como por ejemplo el Ministerio de Ciencia a través del programa de excelencia María de Maestu y otros programas de la Generalitat de Cataluña a través del Departamento de Recherca y Universitats. También somos miembro de una red de inteligencia artificial aquí en Cataluña y también miembros de la red de accesibilidad, AccessCAT. También recibimos financiamiento de la Unión Europea. Y trabajamos en diversas áreas que luego comentaré en los siguientes minutos. Procesamiento de lenguaje natural para la accesibilidad. Como ya fue mencionado anteriormente, la accesibilidad tiene que ver con la declaración de los derechos de las personas, que incluye el acceso a la información como un derecho fundamental. Es decir, la información tiene que ser hecha accesible por las organizaciones y las instituciones accesibles en el momento de su creación. También tenemos la convención, que también fue mencionada, sobre los derechos de las personas con discapacidad, que incluye la accesibilidad como un principio fundamental. Y la accesibilidad no solo significa accesibilidad a los espacios físicos, sino que significa accesibilidad a la información, a los sitios web y a las aplicaciones. Como sabemos, los textos son todavía la forma más frecuente por la cual se transmite información y conocimiento. Sí, el conocimiento en general está en los textos. Y hemos hecho grandes avances para democratizar el acceso a los textos a través de la Internet. Sin embargo, que los textos estén en la Internet y disponibles de manera online no significa que sean accesibles.
porque existen muchísimos contenidos que no pueden ser entendidos por muchas personas que encuentran dificultades en entender el lenguaje escrito. Entonces, nos tenemos que implicar mucho para alcanzar la accesibilidad y la igualdad en el acceso a la información. El procesamiento del lenguaje natural es un campo interdisciplinario, incluye obviamente lingüística y ciencias de la computación o informática, pero también otros temas, en los cuales nos interesamos por desarrollar sistemas que sean capaces de entender y generar lenguaje humano. Y entender y generar lenguaje humano, aquí hay que ponerlo entre comillas, porque es entendimiento por la máquina y generación de textos por una máquina, que es muy distinto de lo que hacemos los humanos, de cómo entendemos y cómo generamos texto o lenguaje los humanos. Y existen muchísimas aplicaciones en este área que seguramente os habéis, con las cuales os habéis enfrentado, como la traducción automática, los chatbots, los sistemas de búsqueda en la web, los resumidores de texto, los correctores gramaticales, los spell checkers. Estoy seguro que todos en el día a día utilizáis algún tipo de herramientas. Cuando Grammarly les corrige alguna oración y os dice que está mal formada o que os ofrece alguna sugerencia, detrás de esa aplicación hay procesamiento de lenguaje natural. Cuando estáis escribiendo un documento en Google Docs y Google Docs os sugiere la continuación de esta frase que estáis escribiendo, detrás de esa aplicación hay procesamiento de lenguaje natural. Estoy seguro que la mayoría habéis oído hablar del ChatGPT y también tal vez lo habéis utilizado para alguna tarea. ¿Sí? Detrás de ChatGPT hay procesamiento del lenguaje natural. Así que el procesamiento del lenguaje natural está prácticamente en la vida diaria de las personas en entornos, digamos, digitales. Relacionado con la accesibilidad, el procesamiento del lenguaje natural está en lo que se denomina simplificación automática de textos, que tiene como función tratar de transformar textos en versiones más accesibles. Y si bien empezó hace muchos años, no con una función social, hoy en día la simplificación automática de textos está muy implicada en tratar de hacer que los textos sean fáciles para poder facilitar el acceso a la información por colectivos que así lo necesiten. Aquí tenemos dos textos, y para entender lo que significa un texto complejo, supongo que muchos de vosotros, sobre todo trabajando en la administración pública, sabéis lo que es un texto complejo. El texto que está más a la izquierda y el texto que está más a la derecha son prácticamente equivalentes en lo que quieren transmitir. El texto de la izquierda es una única oración, parecería increíble que todo eso fuera una única oración, ¿sí? Cargada de frases de agregaciones sintácticas complejas, conjunciones, vocabulario complejo. Y el texto de la derecha es un texto que aparece en una página web facilita el acceso a la información. Entonces, en un caso tenemos un artículo en Wikipedia. Wikipedia uno puede asumir, es un recurso universal, debería ser posible leerlo por cualquier persona, pero esto no es así. La segunda versión es una versión para niños de la misma información o aproximadamente la misma información que tiene en un pequeño texto dos oraciones, lo cual facilita la lectura porque muchas personas pueden tener también problemas de memoria, de procesar grandes chunks de información y entonces esto facilita la lectura. Entonces vemos que los textos complejos tienen oraciones demasiado extensas, informaciones sintácticas muy complejas y también un vocabulario complejo. En cambio, los textos más simples tienen oraciones más cortas, sin construcciones complejas y un vocabulario más accesible. Cuando hablamos de simplificación automática de textos, la anterior es una simplificación humana de textos, cuando hablamos de simplificación automática de textos, en general, en nuestro campo, lo dividimos en dos etapas para facilitar su estudio. Una se llama simplificación léxica, que consiste en que el sistema identificará qué palabras del texto resultarían complicados para la audiencia que va a leer el texto. Y una vez que estas palabras se identifican, entonces tratar de reemplazarlas por sinónimos que son más simples de entender. Estos sinónimos más simples de entender podrían ser palabras más frecuentes o palabras más cortas o palabras que no tengan una gran complejidad morfológica. Aquí tenemos un ejemplo de un dataset que creamos recientemente para el catalán. Está sacado de un cuerpo que se llama Tecla
y entonces tenemos una oración y la palabra, en la primera oración, la palabra envergadura fue señalada por hablantes de catalán como una palabra que podría ser compleja y luego los mismos hablantes de catalán nos sugirieron qué palabras se podrían usar para facilitar la comprensión, por ejemplo, reemplazar envergadura por tamaño. La otra tarea que es, en general se realiza en simplificación automática de texto se llama simplificación sintáctica, que consiste a remover barreras sintácticas, es decir, oraciones que tienen construcciones muy complejas, que podrían ser coordinaciones, subordinaciones, frases de relativo, tratan de identificarse de manera automática y ser reemplazadas para transformarlas en oraciones más simples, como en el ejemplo aquí que vemos en español, el Everest, la montaña más alta del planeta, es un desafío para los alpinistas. Entonces, en este caso, por ejemplo, la explicación de lo que es el Everest podría ser colocado en una frase separada, haciendo las frases más cortas y, por lo tanto, en teoría, más comprensibles. Entonces, estas son dos tareas, además de muchas otras que se realizan en simplificación de textos, y esto es a lo que nos dedicamos, una de las ramas de investigación que abordamos en nuestro laboratorio. Entonces, hemos trabajado en desde hace varios años, desde hace más de 13 años, en accesibilidad utilizando procesamiento del lenguaje natural. Trabajamos en un proyecto Simplext en el año 2010 para producir el primer sistema de simplificación para el español. Este fue un sistema basado en conocimiento lingüístico y léxico, o sea, un sistema de los que actualmente se denominarían sistemas rule-based y que no son tan utilizados en la actualidad, ¿sí? A partir de este proyecto desarrollamos varias aplicaciones, como por ejemplo un portal de traducción del lenguaje simple a lenguaje del lenguaje complejo a lenguaje simple. Ya no está más disponible, lamentablemente. La tecnología ha cambiado muchísimo. Y también lo que hicimos fue crear recursos para la simplificación de textos. Es muy importante en nuestra área tener recursos lingüísticos, por ejemplo, tener datos y tener corpora, lo que se llama corpora, documentos originales y simplificados para poder entrenar o diseñar nuestros sistemas. A continuación de este proyecto, tuvimos un proyecto europeo en el programa CIF que se llamó Able to Include. Y aquí también trabajamos en simplificación, esta vez adaptando la simplificación a la lengua inglesa y usando técnicas similares, técnicas lingüísticas y técnicas tienen que ver con reglas para la sintaxis y también diccionarios para la simplificación léxica. Y lo que hicimos fue desarrollar, nuestras aplicaciones fueron integradas, por ejemplo, en versiones de Facebook y en versiones de WhatsApp, para permitir accesibilidad a los usuarios que teníamos en el proyecto, que eran personas con discapacidad. También en este proyecto se desarrolló un mail accesible que incluía la funcionalidad de simplificación. Y si pensáis en un mail, ¿no?, como una herramienta, ¿no?, cuando yo uso el Google Mail me resulta completamente inaccesible por la cantidad de funcionalidades que uno tiene al abasto, ¿no? Tiene tantas funcionalidades que dificulta su uso, y este mail accesible que fue desarrollado en este proyecto era simplemente las funcionalidades que tiene que tener un sistema de mail, ¿no? Recibir un mensaje y enviar un mensaje. Eso es básicamente lo que tiene que hacer un mail, y con las opciones de accesibilidad que eran simplificación de textos, además de otras. Con la experiencia ganada en estos proyectos, se escribió un libro que se llama Automatic Text Simplification. Ahora es un poquito antiguo, digamos, porque la tecnología en el procesamiento del lenguaje natural ha cambiado bastante y hay que hacer una segunda versión, pero el tiempo dirá. Para que os deis una idea de cómo eran las interfaces en aquel momento, obviamente ahora todos estamos acostumbrados a la interfaz de ChatGPT, pero teníamos, esto es para el inglés, teníamos un portal donde podíamos insertar una frase, en este caso es el simplificador en inglés. Entonces, son dos oraciones, no son demasiado complicadas, pedirle al sistema que la simplifique y obteníamos la simplificación. En el primer caso es una oración que está en la voz pasiva puede ser complicada para algunas personas porque no saben quién es el sujeto y quién es el objeto de la oración, y también algunos ítems de vocabulario complicados, por ejemplo, el verbo reparar y la palabra automóvil. Y en el segundo caso de la segunda oración se ve una simplificación puramente léxica.
Entonces, estos eran nuestros demostradores en aquel momento, que ya no los tenemos, lamentablemente, más disponibles. Nuestro último, anteúltimo proyecto de investigación en simplificación de texto fue un proyecto nacional, en este caso para simplificación multilingüe. Nos dedicamos al inglés, al español y también trabajamos sobre el portugués. Y aquí ya usamos tecnología más avanzada, tecnología de inteligencia artificial generativa, o sea, el tipo de tecnología que es, tal vez habéis oído hablar, está detrás de los nuevos modelos como el ChatGPT y otras herramientas que existen. Y esto nos permite avanzar en la investigación en este campo. También lo que hicimos fue crear datos, que es muy importante, como dije anteriormente, datos anotados por usuarios, es decir, recolectamos datos de información de usuarios para tener un dataset que pueda ser utilizado para evaluar y para entrenar nuestros sistemas. Y también lo que hicimos fue organizar varios desafíos. Desafíos son como challenges que se proponen a la comunidad científica para, por ejemplo, participar y producir el mejor sistema de simplificación que existe en ese momento. En lugar de crear demostradores, lo que tenemos son software que está disponible para la comunidad y datos que también están disponibles para la comunidad, y eso permite también tomar ese software y esos datos para generar nuevas aplicaciones y proyectos. Ahora bien, pasaré al tema, a nuestro nuevo proyecto, accesibilidad y democracia. Hace unos meses apareció una noticia en un portal que se llama Euractiv, donde se reportaba que las personas con discapacidad intelectual se les niega el voto en varios países europeos. Pero además de este artículo, en esta temática en particular, el artículo decía que cuáles son las razones por qué las personas con discapacidad intelectual tienen dificultad en acceder a la democracia. Y lo que ocurre es que los procesos participativos y deliberativos excluyen a las personas que tienen comprensión lectora justamente porque la información que se maneja en estos procesos es extremadamente complicada. Basta ver los programas electorales que tienen los partidos políticos o la información compleja sobre los candidatos o los debates democráticos son todos sumamente complejos. Y la información en los contextos democráticos es verdaderamente compleja. Si nos miramos las leyes, por ejemplo, ahí tenéis una ley del Parlamento de Cataluña, la ley 19-2020, solo un párrafo que habla sobre la igualdad en temas de salud. Todo ese párrafo es una única oración, es sumamente complejo para decir que el Departamento de Salud y los centros sanitarios deben garantizar la igualdad, ¿sí? Entonces, el acceso a este tipo de información puede ser sumamente complicada para muchos colectivos en temas de justicia, en temas de democracia, etcétera, etcétera. Entonces, en este marco hemos solicitado financiación para un proyecto europeo, se llama el proyecto IDEM, que comenzó en el mes de enero de este año, en el área de democracia, donde nos proponemos investigar las barreras lingüísticas en el debate democrático, utilizando un método centrado en los usuarios, y nuestros usuarios son personas con comprensión lectora, incluidas personas con discapacidad intelectual. Desarrollar métodos de inteligencia artificial y procesamiento del lenguaje natural para adaptar los textos de manera automática en estos contextos y desarrollar técnicas que permitan a los ciudadanos empoderarse con nuevas técnicas para permitirles la participación en democracia. También haremos testing y evaluación de nuestra solución en distintos entornos reales o simulados, y contamos con un equipo multidisciplinar que incluye varias organizaciones no gubernamentales como ActionAid y Cibervoluntarios. Contamos con el Instituto Municipal de Personas con Discapacidad de aquí de Barcelona. Contamos con la oficina del Síndic de Greuges aquí en Barcelona. Contamos con organizaciones que velan por el bienestar de las personas con discapacidad como ANFAS y Plena Inclusión, una en Italia y otra en Madrid. Un instituto como Nexus con experiencia en User Centered Design. Una compañía que se llama Mac en Irlanda, que es una integradora de software, con Capito, que es el líder en creación de textos accesibles
y dos universidades, la Universidad de Leeds y la Universidad Pompeu Fabra, con dos departamentos, el Departamento de Ingeniería y el Departamento de Leyes. Así que un variado grupo para poder alcanzar los objetivos del proyecto. Aquí hay una conceptualización de, nuestra idea de trabajo. Entonces, comenzamos estudiando cuáles son las barreras. Tal vez me tenga que parar. No sé si podré. Comenzamos estudiando cuáles son las... Perfecto, gracias. Estudiando cuáles son las barreras en los procesos democráticos para personas que tienen problemas de lectocomprensión. Con esa información, basándonos en la teoría y también en un análisis con usuarios, sabremos cuáles son guías para producir materiales más accesibles. Buscaremos en instituciones democráticas y la web ejemplos de textos que se usan en debates democráticos. Recolectaremos esos documentos y los anotaremos, produciremos versiones más simples de esos documentos. Con esa información entrenaremos nuestros sistemas de procesamiento de lenguaje natural, entre ellos un predictor de la complejidad, sistemas de simplificación léxica y sintáctica y un sistema de generación de textos para personas que sí lo necesiten. Integraremos estas soluciones en un sistema y este sistema será utilizado en lo que llamamos piloting o casos de uso con usuarios reales. Todo esto gracias al equipo multidisciplinar. Esta es una imagen de nuestra aplicación que para los que queráis verla la tengo en mi móvil. No es una aplicación que está disponible, pero es una aplicación donde uno puede ingresar un texto o tomar una fotografía de un texto o hablar un texto y luego pedir de simplificarlo. Y también tiene una opción para conectarse con una plataforma de participación democrática, que en este caso es la plataforma, en la versión actual, la plataforma de CIDIM, para poder simplificar los textos que se están debatiendo y eventualmente participar. Es una primera versión. Tenemos cuatro meses del proyecto, pero necesitamos ver si estas tecnologías, la percepción que tienen los usuarios. Entonces, la solución se testeará en tres idiomas, catalán, italiano y español. La aplicación está por el momento disponible para inglés, porque siempre comenzamos con el inglés, para lo cual tenemos ya tecnología. En tres ciudades, dos en España, una será Barcelona, y con una muestra variada de la población, que incluirá personas con discapacidad cognitiva, migrantes y personas de avanzada edad. Obviamente, como trabajamos con usuarios finales, tenemos que tener muy en cuenta aspectos éticos, como la privacidad y el respeto de todas las personas que participan en nuestros experimentos. Así que aspectos éticos los tenemos muy en cuenta en este proyecto. Entonces, como conclusiones, el acceso a la información es un derecho establecido por la Convención, la Declaración Universal de Derechos Humanos. Hacer los textos más accesibles es fundamental para garantizar la igualdad de todos. La inteligencia artificial ha hecho avances considerables en los últimos años. Y uno podría pensar que el ChatGPT me va a simplificar los textos y así voy a poder participar. No es así. Las soluciones enlatadas tienen que ser adaptadas a los usuarios. Estas soluciones enlatadas no producen textos que a veces son muy controvertidos, falsos y llevan a confusión, ¿sí? En IDEM proponemos crear en un contexto de democracia soluciones que son adaptadas a los usuarios. Tenemos que adaptar sistemas, ¿eh? Y nos proponemos mejorar la accesibilidad a los procesos de deliberación y participación con inteligencia artificial y procesamiento de lenguaje natural. Crec que vaig utilitzar molt de temps. Moltes gràcies i si voleu informació sobre el projecte i teniu la pàgina web i podeu contactar-me per qualsevol dúbida i estic aquí per qualsevol qüestió que voleu preguntar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Horacio. I ara passem a la tercera intervenció, l'Estela Onsins, que és professora investigadora de la Universitat Autònoma de Barcelona i membre també del...
Tres Media i la xarxa, o sigui, és que tot, no t'avorreixes, eh? Amb l'Anna Matamala no, és impossible avorreixer. Molt bé, doncs ara passem a la presentació de l'Estela. Sí. Gràcies a vosaltres per la invitació. Bé, jo us parlaré, com s'ha comentat, sobre entorns immersius, realitat virtual i metavers, que sona tot molt guau, però en realitat hi ha molts de passos per fer encara. Avui s'ha parlat, no?, que estem dins d'una revolució tecnològica i és una revolució tecnològica sense fi, perquè ara mateix estem patint, no?, els deures que no es van fer a nivell d'accessibilitat i en venen de nous que s'han de tenir en compte a tots els nivells. Per donar una visió una mica general, no?, de quan parlem d'entorns immersius, de realitat virtual i de metavers, aquestes són qüestions, no?, que ho volem lligar una mica amb el que és l'evolució de la web al llarg dels anys. O sigui, quan parlem d'entorns immersius, realitat virtual o metavers, no és una cosa que vingui ara i s'hagi creat ara de nou una tecnologia nova, sinó que forma part una mica de l'avenç tecnològic que hi ha hagut al llarg dels temps. Els primers anys, no?, a finals dels anys 90, va ser quan vam tenir accés als primers correus, a les primeres webs, i era el que se li denominava una web estàtica. Ja a mitjans dels 2000, estàtica perquè era de consulta. O sigui, nosaltres consultàvem la web, però no fèiem res més que això. Llavors ja va entrar, no?, la web 2, que ja és, aquí el que es vol, ja no és consumir, sinó compartir. I aquí és ja quan entren tot el tema de primers gestors de continguts, CMS com seria WordPress i xarxes socials. I aquí ja entrem en una web dinàmica. Aquí ja no és només per llegir i consumir continguts, sinó és col·laborativa. I ara estem en transició cap a la web 3, no? I aquí ja anem a la web semàntica amb conceptes com el que ens ha explicat l'Horacio, on s'integra també la intel·ligència artificial, s'integra també la realitat virtual, no?, i el tema de la descentralització. Això és una mica com a visió. S'acaba amb la web 3? Doncs no. Aquí alguns exemples, no? El Google o el Messenger, les primeres vegades, no? Aquí a la web 2... exemples més clars, no?, que coneixem tots, com seria un Insta, un Facebook, no?, més d'interacció, documents compartits al G-Drive, tots estem més relacionats amb aquestes tecnologies, però ja ens anem a la web 3 i tenim MetaTask, tenim el Bitcoin, són conceptes, no?, de descentralització que potser no tenim tan clars, són tecnologies que ja estan aquí i que a poc aniran calant. Però tota aquesta tecnologia va més enllà. En realitat ens anem cap a la web 4. I a la web 4, en aquí ja intervenen altres aspectes, no?, com pot ser el metavers, intel·ligència artificial, els ecosistemes, no?, de 3D, l'internet de les coses. Ja no sortim d'aquesta pantalla 2D, no?, plana, i ens anem amb una pantalla més 3D, on ens sentim immersos. D'aquí, no?, el tema de... dels entorns immersius. L'estratègia de la Unió Europea, ja en previsió de que tot això està arribant, el seu objectiu és garantir, precisament a nivell d'accessibilitat, que sigui un entorn digital obert, segur, fiable, just i inclusiu per la ciutadania. No? Tant per les empreses com el que us toca a vosaltres, que sou administració, principalment, públiques com a servei públic de la Unió Europea. I els pilars estan en empoderar les persones, no?, per reforçar les seves capacitats. A nivell d'empreses, un sistema sostenible. L'administració pública ha de poder donar suport al progrés social, no?, i a les necessitats dels ciutadans a través de serveis públics virtuals. Potser, no?, les qüestions, l'ICAT, no?, entrar en una administració d'aquí uns anys no serà físicament, sinó que serà virtualment. I la interacció que hi haurà entre la persona que dona el servei i la persona que rep el servei serà virtual a través d'avatars. O sigui, tot això són qüestions que estan per arribar. I una mica lligant al que comentava l'Anna Matamala, no? Necessitem normes mundials, no?, sobre mons virtuals que hi ha en previsió de totes aquestes interaccions entre ciutadania i administració o altres entorns, no? I han de ser interoperables, i aquest és un aspecte molt i molt important. A nivell de visió de què són els entorns digitals immersius, es parla, no?, des del 94 sobre el que és el continuum digital.
el continuum virtual, que va des de, no, des de la realitat, des de la realitat realitat, el que entenem com a realitat, món físic, fins a la més immersiva, que seria la realitat virtual, on estem envoltats, no, d'un entorn, vídeos 360, on tot està virtualitzat, o sigui, no tens la capacitat de tocar. I al mig tenim també la realitat augmentada, que és, no sé si alguna vegada, no, heu fet servir alguna aplicació mòbil, on vosaltres, aquest got, no, doncs us pot dir, doncs té suc de taronja i la taronja té tantes quilocalories. No, és informació que es pot projectar a nivell de realitat virtual. I, no, també hi ha tot el tema de la realitat mixta, on interfereixen tant realitat augmentada com realitat virtual. D'aquí, no, es passa al metavers, i aquesta és una feina, no, aquesta definició està extreta del treball que estem fent amb el grup de recerca Transmedia Catalunya a través del finançament de la xarxa AccessCat, no, a la Unió Internacional de Telecomunicació, que en un grup, en un focus grup de metavers, on nosaltres per la nostra part estem considerant qüestions relacionades tant amb la inclusió com amb l'accessibilitat com amb la sostenibilitat, perquè el desenvolupament tecnològic ha d'anar també vinculat a una economia sostenible. I s'ofereix una visió general del que és el metavers, i el que fa referència, no, és un ecosistema integrador, perquè no és una plataforma única, sinó que és un conjunt de plataformes que interactuen entre si. Conviuen en allò real i en allò irreal, i el metavers és, per tant, una xarxa de mons virtuals. O sigui, potser el terme metavers l'associem més, no, a una marca, no, de Meta, en concret, i es parla molt sobre mons virtuals per, no, per fer referència a un ecosistema de diferents metaversos. A nivell de visualització, no, per aterrar una mica el que és el metavers, i llavors el que és el bessó digital, que el bessó digital el que integraria seria tant la realitat virtual com la realitat augmentada. No? Tenim el món físic, tenim l'univers, format, no, per tot el tema tecnològic, això es trasllada al metavers, i això deriva en el món virtual, en el qual nosaltres, d'aquí uns anys, esperem, no, hem d'interactuar. Molt, ja sé, o sigui, és un esquema bastant tècnic, però bàsicament jo el que vull assenyalar aquí, o sigui, està basat, no, en el que seria l'educació, que seria l'educació en el metavers, i les diferents accions que pot fer un usuari dins del metavers. Que això ho podeu traslladar, si voleu, a les diferents accions que hauria de realitzar un ciutadà o una ciutadana dins de l'administració. No? Explorar continguts, comprar continguts, no? O fer consultes sobre contingut, no? I tot el tema de les certificacions. Doncs és possible que per fer tots aquests processos, aquesta persona, en el món físic, hauria d'anar a 3 administracions diferents. Però en el món virtual, que seria en un metavers, serà un espai únic i, per tant, els diferents edificis virtualitzats hauran d'estar connectats. D'aquí la necessitat de que hi hagi una interoperabilitat, no? Ja sigui a nivell d'avatar o ja sigui a nivell de contingut, d'una plataforma a l'altra, que el ciutadà o ciutadana sigui capaç de comunicar-se entre les diferents plataformes, i que la pròpia administració sigui capaç de donar resposta connectant també els continguts entre les diferents plataformes. I tot això dins d'un entorn immersiu, on ara mateix seríeu tots avatars, no? I podríem interaccionar entre nosaltres, amb cames, si pot ser. No? Plataformes que hi ha ara mateix al metavers o que més es coneixen, tenim el tema de Decentraland. Sí que és cert que tot el que és el sector videojocs o la indústria de l'entreteniment han sigut els que han explorat formes, no, d'immersió. I relacionem moltes vegades els entorns immersius amb gamificació. Però no només, va més enllà. O sigui, la tecnologia avançarà. Ara mateix la tercera fotografia és la plataforma Mesh de Microsoft, que ja preveu, no? Els Teams seran immersius, o poden ser immersius. I és una plataforma, els típics Teams que tenim tots,
possiblement, no?, seran més immersius. I llavors, altres casos de diferents plataformes a l'hora de mantenir reunions, trobades... Tot aquest treball, no? Això era una mica l'explicació del que seria els entorns digitals, entorns immersius i el metavers, i aquí, no? Com aterra això a nivell d'accessibilitat. O sigui, està clar que si per entrar al metavers necessites un avatar, no? Necessites poder-hi accedir. Si ets una persona amb discapacitat auditiva o discapacitat visual que vol accedir al metavers, has de tenir les plataformes, han d'estar habilitades perquè tu puguis interactuar amb elles. Per tant, has de poder accedir-hi. T'has de poder crear un avatar que et representi, en el qual et sentis representat o representada. Has de poder percebre el contingut, no?, i navegar al metavers. I també interactuar al metavers. Si esteu familiaritzats amb les WCAG, amb les famoses WCAG, doncs tots aquests, no?, són els principis bàsics en els quals es basa per poder interactuar i poder accedir, no?, a la web, però en aquest cas seria el metavers, en un entorn més immersiu. Tot això, per realitzar tot això, abans de poder desenvolupar la plataforma, no?, s'ha explicat molt bé a l'inici de la jornada, s'han de tenir en compte els requeriments, els requisits d'usuari. Per tant, l'usuari ha de poder, no?, a l'hora que els desenvolupadors desenvolupin la tecnologia, els usuaris han de dir quines són les seves necessitats. I això és un cicle d'activitats a partir d'un estàndard, que és la norma ISO 9241. Per tant, hi ha d'haver una planificació del procés centrat en la persona per identificar precisament necessitats, l'especificació del context d'ús, requeriments, producció de solucions, l'avaluació, no? I llavors és àgil, és iteratiu. O sigui, no és un procés que acaba en un desenvolupament puntual, sinó que és iteratiu i s'ha d'anar retroalimentant posant l'usuari al centre de tot. Consideracions bàsiques que s'han de tenir en compte a l'hora de definir productes i serveis. Doncs les dades, no?, segons les necessitats d'usuari, la perspectiva centrada també en l'usuari, en la fase de disseny funcional. Moltes vegades ens trobem una tecnologia, crec que això s'ha explicat molt bé també avui al dematí, una tecnologia que ja està desenvolupada però que no s'han tingut en compte els dissenys d'usuari, per tant hem de tornar enrere per tornar endavant, per tant el cost es duplica o es triplica. La informació ha de ser fàcil d'entendre, no?, sobretot a nivell d'instruccions i funcionalitats que t'ofereix un servei o un producte en concret. Hi ha d'haver una representació d'usuaris diverses en totes les fases del disseny per evitar precisament que hi hagin bias, o sigui, que siguin productes que només tinguin en compte un sector de la població, perquè al final la ciutadania som tots. I llavors hi ha d'haver una representació d'icones comú o universal, en el sentit de que l'usuari ha de reconèixer els serveis que se li ofereixen. Per tant, és molt important que si s'ofereixen subtítols, llengua de signes, no?, tenim un mapa de 1.000 icones, moltes vegades, per un servei en concret. O sigui, s'hauria d'intentar estandarditzar i universalitzar tota aquesta representació de serveis d'accessibilitat. Disseny dels serveis segons necessitats d'usuari, inclusió d'opcions alternatives, o sigui, perquè es pugui activar, desactivar, pausar, no?, o ajustar els serveis. Si una persona té discapacitats visuals, necessitarà una audiodescripció. Si una persona té necessitats auditives, necessitarà subtítols. O necessitarà llengua de signes, perquè llavors tenim els oralistes o els signants. O sigui, que s'han d'adaptar els diferents serveis a les necessitats específiques de l'usuari. Llavors també els usuaris han de poder rebre comentaris, no?, sobretot quan es tracta, no?, l'Anna Matamana ha comentat la problemàtica dels serveis d'emergències. Els usuaris han de poder rebre aquesta emergència a través d'un canal en el qual, no?, els hi arribi la informació. I la inclusió d'opcions de personalització segons les necessitats de l'usuari. Pot ser que una persona no tingui les mateixes necessitats que una altra, no? Parlem de visuals, auditius o cognitius, per tant, cadascun dels usuaris té unes necessitats específiques que s'han de satisfer. A nivell de consideracions bàsiques en serveis, no entraré en detall, bàsicament una lectura, no?, dels diferents serveis que hi ha, ja sigui de transcripció, subtitulació, audiodescripció. Tenim l'audiosubtitulació,
en el qual, no, moltes vegades s'utilitza també tot el tema de les veus sintètiques, o sigui, hi ha gent, no, més recentment amb discapacitats cognitives, que els va molt bé l'audiosubtitulació per poder llegir i escoltar alhora. Interpretació en llengua de signes, interpretació oral, perquè som gent, no, que parlem diferents idiomes, d'aquí la diversitat de la nostra societat, llenguatge fàcil de comprendre i, en cas necessari, també la representació hàptica, en el sentit, no, que sigui una qüestió tàctil. No? Com serà el braille en el metavers, si és virtual? Doncs això són qüestions també que s'han de tenir en compte. I a nivell de, no, a nivell d'interfícies d'usuari, de disseny d'interfícies d'usuari, hi ha d'haver-hi una possibilitat de personalització, elecció, no, d'opcions obertes o tancades, en funció, perquè no hi hagi interferències entre els diferents serveis. Si són obertes, no, pot causar problema, per tant, si són tancades, cada usuari pot escollir l'opció que més, l'opció que necessiti, i connexió, interacció directa, ajudes. Si un usuari té un problema, no sé com us trobeu, no, dins de l'administració, però si un usuari fa una consulta, el servei a través d'internet ha de rebre la resposta segons les seves necessitats. I feines que hem fet, hem treballat el W3C per a la definició dels requeriments d'usuaris en entorns immersius, mixtes immersius, i llavors hem treballat amb quatre especificacions tècniques sobre disseny, no? disseny de sistema, la perspectiva de disseny de sistema, qüestions, no, d'accessibilitat. També hem treballat amb el document sobre perspectives d'usuari i, finalment, també tenim feina, o hem començat a fer feina, sobre accessibilitat i sostenibilitat, perquè la petjada de carboni digital és considerable i també s'ha de tenir en compte a l'hora de dissenyar un producte digital. I tot aquest treball està ara en procés de preestandardització. I aquí teniu una mica de bibliografia per si algú es vol entretenir a navegar pels documents. I moltes gràcies, espero no haver-me allargat gaire. Doncs, sense més, passem a la taula rodona. I ens acompanyen, per fer un repàs. No us tornaré a presentar, però tenim a l'Anna, tenim a l'Horacio i tenim a l'Estela, cadascú que ens ha portat la seva perspectiva i la seva visió. I jo ara ja començo amb les preguntes i començo amb l'Anna. Això de per què acostumen a deixar de banda l'accessibilitat en l'àmbit web i en les aplicacions? Això de per l'últim moment, ja quan ens diuen això no és accessible. I aquest és el problema, no? Que com que ho deixem per l'últim moment, després costa molt més d'arreglar-ho. No t'estic contestant, t'estic dient una altra cosa aquí, però bàsicament la idea és que hauríem de començar des de bon principi. Les coses, si les cases les comencem bé, amb uns bons fonaments, després acaben, no s'acaben enfonsant al final o hem de posar pedaços. Jo crec que hi ha aquí una... No sé si és una falta de conscienciació, perquè feina de conscienciació n'estem fent molta, no? Llavors, no sé si és que no arriba, o potser també és desconeixement, perquè quan comences a parlar d'accessibilitat tothom després ho troba molt interessant i està molt bé i tot el que vulguis, però la realitat acaba sent una altra. Crec que també potser falta formació, però també és veritat que quan oferim formacions... Per exemple, a la universitat em vam oferir una fa un temps, algunes van tenir molt d'èxit, les altres les van haver de tancar. Llavors, és com un peix que es mossega la cua. No? Jo crec que, per mi, un dels puntals és la formació. 30, 20 segons? Sí, sí, sí. I, per exemple, una... És que ara se m'acaba d'ocórrer. Una cosa que estem fent a escala europea és un projecte que es diu ATHENA, A-T-H-E-N-A, i l'està liderant l'Associació Europea de Persones amb Discapacitat, EDF. Doncs en aquest projecte el que vam fer l'any passat és mirar com s'integra, si és que s'integra, l'accessibilitat i el disseny universal als graus i màsters,
i ara aquest any el que estem fent és treballar per proposar recomanacions per integrar-ho. Perquè per mi el que és fonamental, és a dir, si tenim enginyers, si tenim arquitectes, si tenim traductors, des de qualsevol àmbit hi ha d'haver unes nocions bàsiques d'accessibilitat. I a partir d'aquí després ja hi haurà especialistes, m'enteneu? No estic dient que tothom hagi de saber de tot, però uns elements bàsics hi han de ser. Molt bé. A veure si amb aquesta conscienciació aconseguim que incorporem l'accessibilitat des del disseny i així tenim aquests fonaments que són bons i que són forts. Gràcies. Horacio, quins problemes ens trobem per automatitzar el procés de simplificació o adaptació dels textos per tal de fer-los més accessibles? Perquè hem vist, jo t'estava escoltant i jo deia, ai, ens està il·lustrant amb la comunicació clara, és fantàstic. Jo crec que una de les principals dificultats que tenim al campo és la manca de dades lingüístiques per tal d'aprendre a automatitzar. És a dir, les eines d'intel·ligència artificial actuals treballen, necessiten dades per ser entrenades i adaptades a un problema. I sin aquestes dades és molt difícil fer sistemes que siguin acurados, sí? I que siguin el més completos possibles. Aleshores, necessitem que la comunitat ens ajudi a recolectar aquestes dades, sí? Perquè exemples de textos adaptats és ben difícil de trobar i produir-los manualment és molt costós, sí? Aleshores és molt difícil de tenir una quantitat interessant de fenòmenos per tal de fer sistemes que siguin robustos. Aquesta és una de les dificultats. Altra dificultat, si em permetis, sí, una altra dificultat és que aquests sistemes són per les persones. Aleshores, voldríem testar-los en les persones. Aleshores, voldríem testar-los en persones que tinguin dificultats lectores i de comprensió. I és molt difícil per un tecnòleg tenir accés a aquestes persones. Aleshores, la col·laboració amb institucions des del principi és molt important, jo crec. De vegades les investigacions publiquen resultats dient hem atingit aquest èxit en aquest sistema, però el sistema no ha estat validat per un usuari, ha estat validat de manera amb un test automàtic, cosa que no és el mateix. Et convido als espais d'experiència ciutadana on pots fer testatges amb ciutadans reals, eh? O sigui que podem parlar perquè pot ser una bona oportunitat per fer aquests testatges. Gràcies. Molt bé, Estela, ens has parlat ja del futur, no? Jo quan et sentia, t'he de confessar que quan vaig entrar a la direcció general jo deia el metavers, una oficina d'atenció ciutadana al metavers, i és que ho veia superclar, no? No dic que ara no ho vegi clar, però al final vam dir, resolem alguns problemes, no?, que tenim ara i farem el salt al metavers amb tot allò, amb aquestes bases, no?, ben fonamentades, no? Però ens has parlat dels entorns immersius. Com afecta l'accessibilitat? Perquè si ens costa, no?, en una aplicació, en una web, doncs en aquest entorn encara més, no?, entenc jo, pues, com afecta l'accessibilitat i si ajudarà també a fer una societat més accessible o afegirà encara noves barreres. Sí, clar, el problema és que moltes plataformes s'han començat a desenvolupar sense tenir consideracions prèvies. I són les que tenim d'exemples. I llavors trobes amb estudis, no?, que efectivament a través no de testos automàtics sinó de testos amb usuaris hi han unes barreres clares. O sigui, la intenció del treball en estàndard que estem fent des de Transmedia i a través de la xarxa és concebre aquests espais immersius com espais, no?, en els quals el ciutadà i ciutadana s'hi sentin, pugui interactuar-hi, pugui accedir-hi i
i que s'hi senti representat i representada, perquè això és molt important. La representació d'un mateix també és molt important. Sí, sí. Has dit abans el tema de les cames, que és important que sigui en cames, no? O una cadira de rodes. Per exemple. Per què no? Sí, sí. I tant. Volies dir alguna cosa? Sí, volia fer una cosa, que la sort que tenim també és que a la universitat hem fet recerca i tenim recerca per aportar com poden ser accessibles aquests entorns. És a dir, vam fer recerca sobre com fer subtítols en entorns immersius, no? Com fer audiodescripcions en entorns immersius. Per exemple, un subtítol, imagineu-vos estar a dins d'un món virtual, per tant, que us envolta a tots vosaltres, com un planetari, com una esfera, no? Que no hi sentiu i el personatge està allà parlant. On posem el subtítol i com guiem l'atenció cap allà. Tot això ho hem investigat, per tant, es tracta de tota aquesta recerca que hem fet amb el grup, intentar traslladar-la a estàndards i traslladar-la a les empreses, en certa manera, clar, també, no? Perquè això es pugui implementar. Un apunt. És que l'Estela sempre fa punts i encara faig un apunt. Gràcies, Estela. Abans de que passar una altra pregunta, Estela, perquè a mi un tema que m'amoïna molt, que és el tema dels PDFs no accessibles. Això, no, ja ho sabeu, és que m'heu sentit alguna vegada, eh? O sigui, això trobarem la fórmula màgica perquè, a més, a l'anterior jornada, o sigui, si ja estaven conscienciats a l'anterior jornada, quan ens vam dir, jo sóc una persona autònoma, però la meva autonomia, ja no tinc autonomia, quan veig un PDF que he de, no, que he d'omplir, doncs allò ja em va arribar encara més. Ja. Què hem de fer? Què hem de fer? Personalment, jo, des del meu punt de vista, sí. Ara et faré una pregunta inversa. Un dels grans problemes és que les administracions i també les nostres universitats ens hem tancat en plataformes comercials. O sigui, el problema és que depenem d'Adobe per al PDF. O sigui, perquè hem de fer una pregunta anterior. Per què hem anat a Adobe? O sigui, Adobe ja té l'accessibility check, que, bueno, que has de passar 3 vegades, que no, que aquest error no me'l dona, que no me'l valida. O sigui, el que hem d'intentar, i també, no, cap a una nova web allà on anem, per poder empoderar a la societat i per treballar millor, és a utilitzar eines de programari lliure, que és personalment crec que és una vergonya que nosaltres com a universitat i les administracions estiguin tancades dins d'una eina comercial. Per tant, tenim, no? En comptes de fer un PDF, per què no fem un EPUB que les persones amb discapacitat consideren que és més accessible? Per què no anem, no? En comptes d'utilitzar Microsoft, per què no utilitzem LibreOffice? Per què no anem a eines de programari lliure? Per què col·laboratives? No volem una societat sostenible? Doncs potser, no? Abans de solucionar l'accessibilitat del PDF, hauríem de fer un pas una mica enrere i dir, pensem, no? En quin és el programari millor. Sabeu que ara aniré al CETITI, no? Per parlar d'aquest tema. Molt bé, gràcies. Sí, sí, no, no, molt interessant la teva observació. Sí, espera, Esther. Al final, sí? Així, els hi faig una altra pregunta. Anna, en el teu cas, quines són les línies de treball? Ens has explicat una mica, no? Però quines són les línies de treball que esteu impulsant, no, en aquesta línia de l'accessibilitat? Sí. A veure, jo porto 2 barrets, per dir d'una manera. Un és el barret d'AccessCat, de la xarxa, i l'altre és del grup de recerca que lidero, que és Transmedia. Llavors, jo em centro més en AccessCat, i si en cas l'Estela parlarà del grup, si cal. Nosaltres el que fem és donar, com he explicat, donar suport als grups, no?, que integren aquesta xarxa, perquè tota la recerca i els resultats de recerca que fem arribin a la societat, que es puguin, el que s'anomena la transferència o valorització. Llavors, les accions són diverses, és a dir, tenim el catàleg, ja us he esmentat, que podeu consultar, fem activitats de sensibilització, fem activitats de formació pels membres del grup i també activitats de formació externa, i la voluntat és això. Ens agradaria que al final, si algú diu, ostres, jo voldria trobar algun grup que treballés amb això relacionat amb l'accessibilitat, o una entitat, poguéssim ser, doncs, el referent que veniu a AccessCat i des d'aquí us dirigim cap allà on trobareu resposta
I per tant, si algú de vosaltres té necessitat de connectar amb algun grup de recerca que treballi amb accessibilitat a la comunicació, nosaltres podríem ser un punt de partida per posar-vos en contacte. I volem créixer, eh? Vull dir, ara és el moment publicitari, és a dir, si hi ha més grups de recerca poden venir, i si hi ha entitats, les entitats també s'hi poden adherir. Com més serem, més riurem. Jo estic veient a la Marina Vallès, que està aquí asseguda, eh? I que li estan brillant els ullets, eh? Està ja pensant, ai, que bé, que avançarem més encara. Gràcies. Horacio, en el vostre cas, quines són les línies d'investigació més enllà, no, del que ens has explicat a la presentació? Sí, també en la part d'accessibilitat, sí. Vam treballar per 3 anys en un projecte europeu per a traducció a llengua de signes i de llengua de signes a texta. Va ser un projecte molt, molt ambiciós. Nosaltres érem els partners, un dels partners, de molts partners, i vam treballar en traducció de llengua de signos entre l'espanyol i la llengua de signos espanyola. I ara tenim una petita spin-off d'aquest projecte, perquè el projecte ja va acabar al desembre, una petita spin-off gràcies al finançament del programa de Maria de Maestu, que té el nostre departament, per treballar una mica més en el que diem Natural Language Processing for Sign Languages, processament de llenguatge natural per les llengües de signes, i això és perquè, en general, les llengües de signes han estat tratades més per les persones o els investigadors de la part de visió per ordenador, i no tant per computacionalment per la part de lingüística computacional o tractament automàtic del llenguatge natural. Aleshores, tenim aquest projecte on treballarem en la llengua de signos espanyola i la llengua de signos catalanes. Tenim col·laboració amb grups que coneixen més que nosaltres sobre la llengua de signes, si no, no podríem fer-ho. I tant a la Universitat Pompeu Fabra com a la Universitat de Vigo, aleshores tenim aquesta línia també en accessibilitat, perquè generar traduccions és una manera de, no, de breaking barriers or lowering barriers, no? Si no tens la informació en la teva llengua, aleshores és molt difícil d'accedir a la informació, Sí. Aleshores, aquesta crec que és molt interessant. Estem aprenent molt d'una àrea que no sapiguem res, i ara sabem una mica més. Fantàstic. La investigació és això, no? La recerca i la investigació, que maco, un àmbit molt maco. Estela, i en el teu cas, quines són aquestes línies? Les línies de... Uf, són moltes, Transmedia portem des del 2005, es va crear. Llavors vam passar una primera fase més som del departament de traducció i hem ampliat, no, cap a traducció audiovisual. No? Ja, la traducció ja no és estàtica, sinó que som com el web 1, web 2, web 3, doncs sí. El mateix. El treball que vam iniciar, no, ja no és tant traducció estàtica, sinó que vam passar a traducció audiovisual, doblatge, subtitulació, i llavors vam afegir la branca d'accessibilitat, serveis, a descripció i subtitulació per a persones sordes, i llavors més endavant, no, hem passat ja a la 3, a la web 3, entorns immersius, que seria tot això, no, tots aquests serveis dins els entorns immersius de la realitat virtual, i també el que per nosaltres és molt important és tot el tema de requeriments d'usuari que s'han de tenir en compte a l'hora de desenvolupar tots aquests serveis. Hem passat per projectes diversos, més mèdia, i llavors també més recentment, no? Més de comunicació amb usuaris i compartir, no? El Mediaverse, no? O sigui, vam passar per l'IMAC, que és el que ha comentat l'Anna, que eren entorns immersius, com tu, no? Introdueixes un servei d'accessibilitat dins d'un entorn immersiu. Llavors hem passat per Mediaverse, que era més, no? Generació de continguts, com comparteixes tu i com afegeixes tu a nivell col·laboratiu els diversos serveis. I també tenim els projectes d'Erasmus Plus, que són de millora innovació docent. L'Anna n'ha comentat un, que és Athena,
i en el, també tenim un que ens han nominat ara per un preu de WISIS, no? El Jan Garches, que és sobre comunicació del patrimoni, comunicació del patrimoni cultural construït a l'escola primària des d'una perspectiva col·laborativa i accessible. I quan avui aquest matí he buscat al Google, he vist que aquest edifici es diu Antoni Roger, que resulta que l'arquitecte és l'Antoni Senyer, que resulta que és l'arquitecte de la Casa Mollera del bloc de la Discòrdia, que està aquí, bueno, que està a Passeig de Gràcia. I aquesta és una ruta que dins del projecte Jan Garches vam dissenyar de manera accessible. No? De com els estudiants, no?, explicaven el patrimoni en comptes de que el patrimoni se'ls expliqués als estudiants. I bàsicament he fet aquesta reflexió perquè moltes vegades col·labores a nivell interdisciplinar en un projecte i descobreixes coses que ni tan sols te les havies plantejat. No? I és una mica la... No sé si consideres tu, més de l'àmbit, no?, tecnològic, i a vegades construïm ponts entre la lingüística i la tecnologia, no?, entre les necessitats de... I és molt important mantenir aquests ponts, perquè descobreixes, t'obren la ment, no sé. Sí, sí, i tant. Moltes gràcies. Passem a... Farem una altra pregunta i ara et donarem veu a la... A veure si algú té preguntes, o sigui, aneu rumiant, que us deixarem temps. Anna, ens podries explicar alguna iniciativa en temes d'accessibilitat i quins elements destacaries? A veure, jo potser... Va, us diré tres recursos que els he esmentat molt de pressa abans per si els voleu consultar. Un seria el MAP l'he esmentat abans, mapaccess.org, un repositori de molta informació sobre accessibilitat. Us convido també a mirar el Signem. El trobareu a transmediacatalonia.uab.cat/signem. transmediacatalonia.uab.cat/signem. És un recurs que vam fer fa temps ja sobre llengua de signes catalana. I després us en dic un tercer. Jo us convido a mirar una plataforma del projecte EASYT. La trobareu també, igual que Signem, transmediacatalonia.uab.cat, però després a la barra, en comptes de Signem, hi posem EASYT, E-A-S-I-T, EASYT, que és un projecte que vam fer del 2018 al 2021 sobre llenguatge entenedor, des de la lectura fàcil fins al llenguatge planer, i allà hi ha molts recursos educatius, vídeos que vam fer entre els diversos socis, en anglès, però una gran majoria subtitulats en català, també. Llavors, allà hi teniu molts de recursos educatius. Per tant, us en dic tres que us convido a visitar. Molt bé, i que de ben segur ens ajudaran. Moltes gràcies, Horacio. I de les iniciatives que ens has explicat, quina destacaries i el motiu per qual la destacaries? Com vaig parlar de falta de dades, volia remarcar una iniciativa que vam fer fa poc per el català, en particular, per la simplificació de textos en català. Va ser una... basant-nos en un recurs existent, que és un corpus que es diu Tecla, van recolectar oracions d'aquest corpus i després vam utilitzar una plataforma de crowdsourcing per obtenir informació sobre quines paraules d'aquestes oracions eren complexes i com haurien de ser simplificades. I aleshores vam agregar tota aquesta informació en un dataset, en un conjunt de dades que està ara disponible, open, per a la comunitat. I, a més, vam organitzar una competició amb aquestes dades i també dades de l'espanyol, de l'anglès, del japonès, de l'italià, següent la mateixa forma, diguem-ne, de les dades. I vam rebre submissions de 10 participants que volien participar. Aleshores, estem organitzant el workshop on es presentaran els resultats. Jo crec que, com vaig dir, dades és molt important i aleshores també crec que és una
bona contribució i per el català, que és una llengua que manca de recursos en el processament del llenguatge natural en general. Sí, sí. N'hi ha d'iniciatives del govern, però encara molt a fer. Sí. Gràcies. Estela, consideres que s'està avançant prou en aquest àmbit? Ho veus reflectit en les iniciatives que esteu treballant? Sí, considero que s'està avançant, el molt o poc, o sigui, la franja aquesta de molt o poc ja és diferent i depèn del sector, però sí que personalment sí que crec que s'està avançant molt en aquest àmbit, o s'està avançant, s'estan fent passes progressives. L'accessibilitat forma part ja és una de les prioritats de l'agenda europea, és una de les prioritats de l'agenda 2030, té el Sustainable Development Goal 4, que és qualitat de l'ensenyament. Nosaltres, com a grup de recerca, el projecte d'abans, que t'he comentat, Young Archers, el destacaria com una de les iniciatives, i no només per tot el que he après sobre moviment cultural, arquitectònic a diverses ciutats, sinó perquè és una iniciativa que el que vol és incloure l'accessibilitat en una fase inicial de l'ensenyament. O sigui, nosaltres ara ens estem formant en accessibilitat i inclusió i ja tenim la nostra edat. Però si tota aquesta formació es fa ja... Que som joves, sí? Tenim la nostra edat, jo ja aquí, que cadascú valori. Si tot aquest procés de sensibilització i conscienciació s'inicia en una fase inicial a l'escola primària, facilita molt el fet d'incloure tot el tema de l'accessibilitat a la inclusió com una qüestió ja interioritzada, ho interioritzes, ja ho normalitzes moltíssim. No li has d'anar a explicar a ningú. Uh-huh. Independentment de si aquesta persona que a l'escola primària ha fet accessibilitat, perquè llavors pot ser que sigui un enginyer, pot ser que sigui un arquitecte, pot ser que sigui un lingüista. Uh-huh. Si hi ha una base comuna per tothom, ja... Uh-huh. Ja, no? Ja, tot, sí, sí. Tot, si hi ha plantes a la llavor, llavors el creixement ja és més natural. Uh-huh. No ho sé si he contestat. No. Sí que has contestat, sí. Estem les bases, dues vegades, de crear aquestes bases, construir aquestes bases sòlides. Esther, tenies una pregunta, que no m'he oblidat de tu, té el micro. Gràcies. No, és un dels temes que ens preocupa molt tots que ha sortit a la taula rodona, que és el tema dels PDFs. Jo volia dir primer que s'ha fet molt esforç per part dels departaments en passar els formularis PDF a formularis HTML. Les àrees d'organització dels departaments han fet una feina increïble i ara tenim un percentatge importantíssim de tràmits que ja estan en HTML, perquè era un problema important que teníem. El que no tenim solventat és l'altre problema, no? Que són els documents signats que hem de posar als webs. No? Que aquest és l'altre problema perquè, efectivament, en aquest cas sempre ens trobem que són documents PDF i aquí no hi trobem la solució. Jo ara voldria que ens féssim una pregunta també, i obro un meló, però si aquesta informació l'estem posant a webs institucionals, ho dic prèvia a si canviem d'eina, si ho estem posant a webs institucionals, per què és necessari penjar un PDF signat? La veracitat d'aquesta informació ja ens la dona el fet que ho estem penjant en una web institucional. Estic obrint un meló, perquè sé perfectament que això no és possible en molts casos, no? Però també penso que ens ho hem de preguntar, amb alguns documents que estem penjant, per què els hem de penjar en PDF? Amb altres segurament no tindrem solució i ho haurem de penjar en PDFs. Més enllà, la directora crec que ja ha agafat el guà, no? I és un tema que plantejarà el CETIT i per si en aquests casos podem canviar, no, d'eina. Molt bé, espera per si... Perdona, només per afegir. També hi ha un tema, o sigui, dins de les tecnologies que s'estan desenvolupant per una qüestió de verificació, també hi ha tot el tema de blockchain per verificar, o sigui, sense necessitat de... No? Perquè completament d'acord, o sigui, el nivell de burocratització que es viu a totes les institucions, independentment, que crec que podríem tenir una sessió de teràpia,
és molt elevat i potser introduir, no?, també a través de la intel·ligència artificial per agilitzar els... O sigui, són noves tecnologies que estan sorgint i que es podrien tenir en compte per agilitzar tràmits. Estàs, Estela, molt posada, el blockchain, el metavers... No, és que portem molts... Us heu adonat, no? És culpa de l'Anna, això. No. Ah, és culpa de l'Anna, tu. De cap allà anem. No, no, però és veritat, que amb el blockchain podrien solventar algunes d'aquestes qüestions que apuntava l'Ester. Sí, puc dir una cosa? I tant. Nosaltres som de traducció, som de lingüística, d'enginyeria i de tècnic, poc. Però si... Poc, però enteneu-me, si volem entrar, si volem que l'accessibilitat hi sigui, no podem perdre de vista, perdó, el que estan fent els enginyers. Per tant, quan veiem que les tecnologies canvien, quan vam passar del teletext a la televisió digital, hem de ser allà. Com farem els subtítols en aquest entorn? Quan vam passar a la televisió connectada, televisió híbrida, hi érem. I ara hi ha el metavers, que la majoria de vosaltres dieu, ui, el metavers, que és lluny, això, vés a saber. Però nosaltres ja hi hem de ser, perquè el dia que això sigui una realitat generalitzada, sigui accessible. Llavors, i el que és bo, des de la nostra perspectiva, és col·laborar els que treballem més en factors humans, que s'anomena, més des de la banda de Ciències Socials i Humanitats, amb els que són enginyers i els usuaris. És a dir, per això sempre hem de col·laborar amb associacions d'usuaris i amb persones. Mm-hmm. Però no està tan lluny el metavers. Al final, quan, yeah, diem de, quan diem, parlem dels col·lectius, la gent jove és el seu entorn. O sigui, entren a jugar, juguen de manera col·laborativa. Clar, estan fent moltes coses en un altre espai i al final volen que moltes d'aquestes coses es traslladin. El que passa que nosaltres potser ho veiem més lluny perquè, bueno, perquè hem estat en un altre entorn, no? Però sí que és cert que no el podem descuidar perquè si no quedarem una altra vegada enrere de tots aquests avanços, no? Més preguntes? Donen-nos, sisplau, perquè és que m'atabalo molt així tant de cop, tantes mans aixecades... Jo en tinc una. Ah, doncs vinga, bueno, Xavier. Això se sent? Sí? No? Ah, sí, vale. No? No, és referent a això tot el tema dels PDFs que ha tret l'Ester, no? Perquè és una cosa que ens ha fet... És el tema, vale. És el tema. No, en el sentit que tu, Ester, em sembla que has dit això de que per què ens hem vengut Adobe i tot això. Jo crec que el problema no és la tecnologia, el problema és a l'arrel, és no hi ha per què hem de fer un document, per què hem de penjar un document. Vull dir, és que si no hi hagués aquest document, tot aquest problema ja ens l'estalviaríem, no? Vull dir, té la relació aquesta dels documents signats, jo crec que també és com el que diu l'Ester, la validesa de si està publicat en web institucional ja tindria que... És independent de que vagi signat o no. O sigui, ja estàs parlant de que en relació... Perdona, Estela, és que ja quan ha dit perquè el document ja ens està portant a l'àmbit de les dades, o sigui... És que cert. Ja està... És que no, totalment, o sigui que... Sí, bueno, sí, tenim les nostres dades venudes, però des de que... Vaja, qui no entra a internet i té un perfil de Facebook obert que dius, ostres, però si ja no faig servir Facebook, però allà estan les teves fotos, saps? I de qui és la informació? És que ara comença a haver-hi, no? Una mica, per això s'ha creat la AI Act, que s'està treballant, no? en com a nivell d'intel·ligència artificial la Comissió Europea gestiona tot aquest tema. Que aquest també, suposo que l'Horacio estarà més posat, però aquest és un malonàs, molt o molt gros. Hem de conscienciar més, hem de sensibilitzar més, està clar, eh? Sí. És fonamental. Marina? No, no, jo no. Ah, no? Allà tenim una matxacada. Un segon, que arriben en el micro. Hola, bon dia. Presento, bon dia. Soc Marc Pla, del Servei Meteorològic de Catalunya. I aprofito, Esther, arriu perquè parlem sovint. Perquè bueno, fa temps que estem treballant per intentar avançar en l'accessibilitat i volia compartir, sobretot amb aquesta vessant que dèieu de sensibilització i formació, què ens hem trobat a l'hora de desenvolupar el que serà la següent novetat, que és l'APP del Servei Meteorològic de Catalunya, de Meteocat,
I amb el fet de que ens trobem que segurament els desenvolupadors i les empreses que ens desenvolupen aquestes eines digitals no tenen aquesta conscienciació d'accessibilitat. Hem posat a les contractacions que tot havia de ser accessible. Bueno, en aquest cas també teníem al costat una empresa experta en accessibilitat, però ens hem trobat que no hem aconseguit ser del tot accessibles. I veus que nosaltres també segurament hem d'aprendre a treballar més en aquesta coordinació dels coneixements en accessibilitat i els coneixements dels desenvolupadors. Però en aquesta part que dèieu de formació i de consciència, crec que és un àmbit, és imprescindible entrar a les facultats d'informàtica i a l'entorn TIC. Si no, no ens en sortirem. Crec jo, i tal com ho hem viscut, i amb això, adonat que també esteu a la universitat, sé que no esteu en l'àmbit TIC, però bueno, crec que és imprescindible perquè ens ajudaria molt, i també internament a la Generalitat crec que també hem de avançar una mica més en com fem aquesta coordinació entre els experts en accessibilitat i els TIC, els informàtics, no? Perquè si no, a vegades ens perdem. Gràcies. Gràcies, Marc. Em deixes un segon? Sí, clar. Mira, ho dic per contestar aquesta última cosa. Ja saps que estic totalment d'acord amb el que has comentat, però ara obriré, hem licitat i tindrem un servei precisament on una de les parts serà formació per les empreses proveïdores en temes d'accessibilitat, perquè ens trobem que ens diuen sí, ho hem comentat també abans, és accessible i tant, i després quan venen i passen la revisió d'accessibilitat, doncs no ho és, no? I diem l'accessibilitat des del disseny, i som conscients que vosaltres l'heu estat treballant des del primer moment, però necessitem que les empreses proveïdores també facin aquesta tasca i tindrem aquest servei de suport també i de formació. Horacio, i després tinc una mà. Sí, solament que estic totalment d'acord que els tecnòlegs no tenim cap formació de ciències humanes i és fonamental que ens formin a la universitat. Se nos acudeixen solucions, fem solucions i després aquestes solucions no funcionen per l'usuari. No tenim consciència de que la tecnologia no és innocua i que la tecnologia pot fer el bé o el mal, pot fer bé o malament, i tenim que crear aquesta consciència i tenim que crear tota aquesta ètica que fem amb les dades, l'Artificial Intelligence Act. Tot això és important que sigui a les universitats i als centres tecnològics, una formació més humana dels tecnòlegs. Sí, totalment d'acord. Ho aconseguirem amb aquestes reivindicacions. Endavant. Sí, hola, bon dia. Jo sí que sóc jurista, ho dic perquè l'Anna Matama ho ha remarcat, i jo crec que parlaré potser en nom del 90% dels que estem aquí. Jo crec que el que esteu exposant és un món ideal molt bo, és un món que és el futur, però realment crec que si ens centrem tant en la pregunta dels famosos PDFs és perquè potser estem estancats aquí. És a dir, no veiem més enllà perquè ja tenim moltes dificultats. Jo us poso un exemple, nosaltres som de la Gaur, el qual també agraeixo que ens hagueu mencionat de tots els projectes que això. I per què s'ha de publicar un PDF? Per cert, per què depenem d'Adobe? Doncs perquè la Generalitat té un contracte, entenc, amb Office 365, depenem de Microsoft i ens toca PDF sí o sí. Vull dir que jo entenc aquestes preguntes, però que ens trobem sempre amb el topall de la realitat de dir ojalà a mi em donessin més eines. Per què hem de fer servir una assignatura? En el nostre cas, per posar-vos un exemple, hem de complir la llei de transparència. Nosaltres, jo i tots, la meva entitat i tots, nosaltres hem de fer públiques tots els ajuts que donem, els convenis, que tenim la plataforma de convenis, però la pobra gent de la plataforma de convenis, si hi ha algú aquí que ho sigui, que em desmenteixi, ens va dir, anem de bòlit,
encara estem digitalitzant i estem fent, estem actualitzant tots els convenis de la Generalitat amb tots els ens locals i anem d'això, llavors què fem nosaltres? Publiquem els convenis. Són documents PDF signats per dues parts i que ja quan fan el Word ja no és accessible. És a dir, clar, fem la casa malament des de baix. Clar, tot això ens ho anem trobant. Està molt bé tot el que expliqueu, però potser sí que és veritat que aniria bé una mica de bany de realitat, no? De dir què tenim ara i com podem anar avançar fins a aquest final que serà els mons tan fantàstics i tan reals, no? I que és el futur. Ja sabem que acabarem anant en aquest aspecte i que la intel·ligència artificial se'ns venjarà. Però clar, entengueu la nostra angoixa, que molts hem vingut aquí potser dient, bueno, molt bé, com es fa un PDF accessible? Perquè a vegades no arribem a superar, i jo quan arribi a la meva feina em diran, què tal? Fantàstic, tot molt guai, però continuo sense saber fer un PDF accessible. M'enteneu? Vull dir que potser, i no és una crítica, vull dir, és una mica de dir, intentem avançar, però no us penseu que estem obsessionats amb els PDFs, si ens doneu altres oportunitats. Perfecte. Nosaltres tenim a la Gaur, amb els companys d'informàtica, llargues discussions sobre què pengem a l'etauler, com ho pengem, com fem un document i quan adjuntem els annexos tota l'accessibilitat se'n va en orris. Vam tenir una sessió amb un invident que ens explicava com obria i diu, ara com jo trobo... No, no, si tot això a mi se'm congelava el cor i per això estem aquí. Però clar, a l'hora de fer-ho efectiu dius, com ho fem? No sé si em podeu respondre. Gràcies. Només una qüestió. De moment, no fer servir els PDFs que tenim els formularis HTML. O sigui, això li he de dir al Xavier Buendía. Xavier, res als HTML. Ja fora els PDFs, però que responguin els experts que ens ajudaran. No, jo, experta, jo el que diré és que a la universitat fem diverses coses. Una cosa és fer recerca i... Me sentiu ara? Sí, ara sí. Ara, és que ja em feia la sensació que no. Jo el que volia dir és que a la universitat fem diverses coses. Una cosa és mirar endavant, no? I aquí de la manera que es va plantejar la sessió era en aquest sentit, però també fem formació. I malauradament, a vegades aquestes formacions no tenen èxit. És a dir, et posaré un exemple molt concret. Nosaltres vam muntar un curs d'introducció a l'accessibilitat, que per cert la Gemma va venir, sí, sí, sí. I bueno, vam tenir molta gent de la Generalitat que s'hi va apuntar i hem mantingut la relació, crec que perquè va anar bé. Llavors en vam fer un de llenguatge planer, en vam muntar un de documents, webs i apps accessibles, 6 crèdits d'STS, que són 12 setmanes de curs, enfocat a això que ens estàs dient, coses absolutament pràctiques. No l'hem repetit, no tenim gent. Potser no hem sabut arribar a la gent, també t'ho diré, però t'asseguro que jo vaig estar en contacte amb un, no en aquest grup, però amb un grup de la Generalitat que em va fer difusió. I en van fer un de webs accessibles, que es va poder tirar endavant perquè vam tenir personal de la Generalitat que s'hi va apuntar. Ho hem volgut repetir? Jo no l'he tirat endavant. El dia que vulgueu que repetim aquest curs, ja que tinc molta gent de la Generalitat, veniu, i jo en 4 mesos us el puc tenir activat, perquè això ha de passar pel circuit. Amb això em refereixo que és, primer, sobre la jornada jo no m'hi ficaré a l'enfocament, hem fet l'enfocament que hem fet, però les universitats podem oferir coses aterrades, però ha d'anar amb els dos sentits. I no poso la culpa allà, és a dir, segurament no vam arribar a la gent, però no serà per no fer-ne difusió per xarxes, per enviar correus a la Generalitat, i els cursos no van sortir, cursos absolutament pràctics i centrats. Per tant, tenim feina tots plegats per fer aquí, per tirar-ho endavant. Li hem agafat també aquest curs que ha dit tan aterrat, doncs a veure qui tingui interès que ens ho diu i fem de connectors amb l'equip de la professora és l'Estela, teniu totes les garanties. I ella fa de PDFs, Words, tot això és el que... Jo no en sé gens, ella és la que ho controla tot. Jo el que volia dir és, amb el tema que jo sóc conscient que hi ha contractes signats, el que passa és que no hi ha hagut un procés de reflexió. I si el que volem anar és... si anem avançant, no ens podem quedar estancats, i ho sé, la feina del dia a dia ens atrapa a tots. Ens atrapa. Nosaltres també tenim aquest tipus de problemes. Però d'alguna manera, hem de visualitzar. No ens podem... Tenim contractes, però potser ens hauríem de plantejar si ens anem cap a una open science,
si hem d'anar cap a un entorn col·laboratiu on no podem deixar ningú darrere, ostres, hem de lluitar per aquestes coses. També perquè les plataformes siguin interoperables. Per què tenim problemes que si una persona va amb Mac, l'altra amb Microsoft, l'altra... Ostres, lluitem també una mica... És una qüestió, no és una denúncia, però és una mica d'agafar consciència, de la mateixa manera que l'accessibilitat és ara. Ara estem en el nostre momentum, estem de moda. O sigui, vaja, a mi em diuen fa 5 anys que l'accessibilitat estarà de moda o que aquesta jornada hi hauria tanta gent, és que no m'ho crec, érem 4 i el gat. O sigui, i perdoneu la sinceritat, però és que és així. El que passa és que ara de cop, a nivell legislatiu, no? Cau i està, tothom està així perquè no sap ni per on agafar-la. I a nivell de... I a la GAUR, jo, quan em vaig haver d'acreditar, plorava, eh? Però plorava. A nivell de documentació. O sigui, hi ha d'haver una manera més àgil i s'han d'utilitzar més... O sigui, s'han d'utilitzar unes eines més àgils pels ciutadans perquè puguin fer una... O sigui, perquè sigui tota aquesta burocratització que ens va caient sigui més fàcil de gestionar, perquè és que, si no, és que morirem, o sigui, no ho sé, no... I ja, per acabar, no hi ha una solució única. O sigui, no es pot fer un PDF accessible per tothom. O sigui, l'accessibilitat no és one size fits all. Sempre es quedarà algú darrere. Però el que és important és saber qui es queda darrere, per què es queden darrere i quina alternativa li podem proposar. Això, no? Anna, crec que és una cosa que sempre dins del grup... Bueno, i el nostre enfocament de l'accessibilitat és que el servei, o sigui, no diguem la subtitulació és per les persones sordes o l'audiodescripció és per les persones cegues, per nosaltres són serveis d'accessibilitat que cadascú, per una situació individual, però també per una situació contextual, pot fer servir. Tenim moltes persones que estan aprenent la llengua. Llavors, entorns web de l'administració pública amb un llenguatge planer, amb una comunicació clara, facilitarà l'accés al català. I això ens facilita a tots, i no cal que tinguem discapacitat. Jo l'alemany el tinc ben abandonat. Quan llegeixo una web amb alemany fàcil, la puc entendre. No? Llavors, a mi m'agradaria també, potser ara ja que gairebé estem acabant, aquest concepte que l'accessibilitat no és per determinats col·lectius, sinó que l'accessibilitat és per tothom. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Sí? A mí me gustaría, perdonar que voy a hablar en castellano porque me resulta más fácil de expresarme. Yo trabajo en la GAUR, como ha dicho compañero, y soy del área TIC. Estamos haciendo, moviendo todos los formularios PDFs que podemos a HTML, pero como han dicho ellos, al final trabajamos sobre un sistema que se empezaron las cosas mal o no se pensaron en su día. Y en eso quería comentarlo simplemente porque es una tarea ardua de realizar todo este tipo de temas. Lamento el que te resultara tan difícil acceder y demás. Y se trabaja constantemente con ello, pero es que al final es lo que tú dices, es difícil encontrar un hueco en el que la vorágine de faena que hay al día en día, intentar sacar las 200 cambios que se hacen en las distintas convocatorias, hacerlo más accesible, y lo intentamos, cada vez más y intentamos abarcar al máximo. Pero como tú dices, a mí me ha gustado siempre la frase de a veces hay que pararse, construir, para poder luego puedes correr. Entonces, me parece muy bien ese punto de vista en el que vale, pues es lo que tenemos. Y quizá debemos de parar un momento para que luego después, como se dice en español, no nos pille el toro, ¿no? Porque al final, de hecho, todo este punto, has dicho una cosa que me parece muy interesante, que vosotros tenéis que estar ahí. Es verdad que parece que el metaverso queda muy lejos, pero ya hay que prepararse. De hecho, para mí,
debería de haberse preparado antes, mucho antes. Pero, tristemente, hasta que no nos cae la ley por encima, no nos ponemos las pilas. Y por eso, a mí me gustaría agradeceros que os estéis intentando avanzar a que nos pille otra vez el toro, por así decirlo. Ay, gracias. No, i només una cosa, la web de la Gaur, que els investigadors ens coneixem de dalt a baix, ha millorat molt. És a dir, ara quan estàs fent els tràmits tens un, dos, tres, a dalt tens molt clarament quan caduca, si està actiu o no. Per tant, es tracta de fer això, no? D'anar fent passos i anar tirant endavant. Home, almenys els que ens donen els diners, diguem-ho, sí que ho fan bé, no? Molt bé. L'última... Teníem, un moment, que estava aquella... Allà teníem una pregunta, no? Que va aixecar la mà justament en el mateix moment. Hola, jo també sóc del Servei Meteorològic de Catalunya, sóc cap de projecte STIC, tinc una discapacitat auditiva. Per mi el tema també seria, abans del rival metavers, com ens podem accedir a les reunions videoconferència, com podem accedir a les reunions, perquè al final jo acabo tenint uns problemes de poder arribar a certa gent que potser doncs, no es fica ni la càmera, que em costa poder seguir fins i tot a la gent. Quan... Llavors, abans d'arribar al metavers, perquè jo he provat speech texter, he provat un munt d'aplicacions en les que et van subtitulant, però deixa molt i dista molt del que era la comprensió actual d'abans. Sóc conscient d'això, Vaig fer... O sigui, tenim articles publicats sobre el tema i, clar, depèn de la... Tot això depèn de la plataforma i llavors de com estigui preparada. Vos com posim? Depèn de com estigui la plataforma... Teniu el micro? Ara no el tinc. Ah. Em poso així de... No? Que depèn moltes vegades de... S'ha millorat molt, amb les plataformes, sobretot les de videoconferència. O sigui, clar, s'haurien de donar instruccions a les persones de quins ajustos s'han de fer perquè tu puguis accedir a les reunions tranquil·lament. Bé, bueno, tranquil·lament, de la millor manera possible. O sigui, en català no hi ha cap plataforma que t'ofereixi subtitulat automàtic, per tant, que sí que hi és en castellà, per tant, és un servei que has de sol·licitar. Si no, tot el tema de veure la llengua, la persona que fa la interpretació, no, que la gent sàpiga que pot fer un pin i tu, no? I tu, no sé... La tens allà clavada junt amb la persona que parla per poder seguir, no? Això són, des de les administracions, s'haurien de donar instruccions. Com fer reunions accessibles per tal persona? No sé si teniu protocols en aquest sentit. Ho he arribat a demanar en reunions i repetides vegades, o sigui, al final és que... La formació, l'enteniment de les coses i tal, costa molt que també s'arribi, per molt que t'ho diguis, per molt que ho estiguis dient, finalment has de dir mil vegades a la reunió. Sí. T'entenc, sí. Per pesades, no? I al final nosaltres sí... És interessant lo del protocol que has comentat. No sóc conscient, sí que hi ha? O agent de l'administració, o gent contractada bueno, per l'administració, d'insistir, poseu la càmera, parleu de cara a la càmera. Vull dir, i dius, ostres, doncs estaria molt bé que a nivell de Generalitat hi hagués un protocol, perquè ja que les eines en català, com dius, tampoc acaben de funcionar, les subtitulacions, doncs que puguis dir, mira, aquí seguirem aquest protocol, doncs ja està. Uh-huh. Estaria molt bé. I tant, sí, sí. Gràcies. Però pot ser més enllà del protocol, que és molt important, del respecte per les persones, seria interessant que les companyies que ofereixen aquestes ferramentes també tinguessin opcions que la persona que té aquesta dificultat, qualsevol dificultat,
estableixi les seves necessitats i que la plataforma siga adaptable a aquestes necessitats. És a dir, que si n'hi ha una persona que interpreta els signes, aquesta persona està en aquest lloc de la pantalla. Si una persona necessita veure els llavis de l'altra persona, aquesta té que estar, sigui la persona, la representació de la persona o una representació d'avatar que sigui fidel a la lectura dels llavis. Això, les companyies haurien de millorar molt, molt aquesta accessibilitat. Jo vull dir una cosa. És que és un... Mira, m'acabo d'il·luminar i és el lloc perfecte per dir-ho. Ens han encarregat un estudi perquè fem un full de ruta prioritzat de tecnologies en català, que hem de desenvolupar, quins recursos necessitem. Jo estic fent entrevistes, però a més tinc un qüestionari. Llavors, si algú de vosaltres em vol contestar quines necessitats de comunicació interna teniu als vostres departaments, de necessitat de comunicació externa, quan tracteu amb persones amb discapacitat, migrants, etc., m'ho volguéssiu dir, és a dir, estic parlant, per exemple, traductors automàtics, simplificadors, correctors, totes aquestes tecnologies, què necessiteu als vostres departaments? Apunteu-vos, Anna, que és la meva adreça, punt matamala, totes, anna.matamala@uab.cat. M'escriviu, ho dic tres vegades, anna.matamala@uab.cat, i jo us enviaré aquesta enquesta i ens servirà d'informació per fer aquest full de ruta prioritzat. Gràcies. Gràcies. Això ens servirà també per les oficines d'atenció ciutadana, que li deia Lluís, prenem nota, que ens vindrà molt bé. Molt bé, fem aquestes, ja sé que m'agrada acabar l'hora, però uns minutets, una pregunta i les conclusions serà un minut. Hola, jo sóc la Marina, de Mariona Troiano, de la Universitat Rovira i Virgili, i va una mica en la línia el que acabes de dir ara mateix, Anna, que és que nosaltres el que ens trobem és que tenim la nostra pròpia feina, suposo que com tothom, i l'accessibilitat és com una cosa afegida, que o tenim més eines automatitzades amb intel·ligència artificial o com sigui, que ens faciliten poder adaptar tots els nostres continguts amb una perfecció d'accessibilitat, o som incapaços de fer-ho, o fiquem més personal, però clar, és que, o sigui, que està superbé i rebem tots aquests inputs de com fer-nos accessibles, però no tenim ni la capacitat de temps, ni de gent, ni econòmica, moltes vegades per dur-ho a terme, no? I tot així com que dius, bueno, és que m'agradaria molt que aquesta web ho fos, però no tinc mans ni temps per fer-ho. Llavors, suposo que aquí també està, jo crec que el gran repte. I tant. Sí. Dos coses. Els que estem al Servei Meteorològic, tenim un projecte que és Clear Climate, sobre informació meteorològica en llengua fàcil, no, Anna? Que potser... Este, no? Ah, doncs mira, ja podem parlar. Hem de transformar la web, vull dir, ens acaba de donar llum ara. I una mica en resposta al comentari d'ara, una cosa que també remarquem molt és que és molt important tenir conscienciació de l'accessibilitat o sobre l'accessibilitat, però no t'aixeques un dia i et tornes accessible. Sí, que hi ha d'haver-hi... Sé que hi ha la pressió d'edat, però és que és molt important perquè no dius... Doncs jo arribo, l'important és... Això és com anar al gimnàs. L'important és la continuïtat. Perquè l'accessibilitat s'ha d'anar revisant, no? I per tant hi ha d'haver-hi, no? una priorització de qüestions. Sembla que queda una mica abstracta, però aquesta priorització que comenta és fonamental, perquè nosaltres també ens enfonsàvem en l'accessibilitat, i quan la gent deia, però clar, segur que teniu un munt de gent en temes d'accessibilitat, i deies... un percentatge d'una persona, o sigui, per fer tota la tasca. Ara tenim a la Marina que es dedica més, no? Però no pot ser, per tant, priorització. Comencem per aquest paquet, iniciant. I quan veus que mica en mica vas avançant, és que és una motivació per tothom, no? Jo crec que aquí els departaments també, no? Bueno, han fet moltíssima, moltíssima tasca, però si no és molt complicat i t'enfonses, tota la raó.
Moltíssimes gràcies, Anna, Horacio, Estela, per les vostres aportacions. Deixaríem aquí la taula, no cal que us aixequeu perquè jo dic quatre coses superràpides i ja us deixo marxar, eh? O sigui, de moment només portem 7 minuts de retard. Això és accessibilitat des del disseny. Jo us dic les coses que se m'han quedat resumidament. Accessibilitat des del disseny, la importància de la sensibilització en tots els àmbits, sensibilització, sensibilització i sensibilització. El catàleg de serveis que ens ha dit l'Anna, el catàleg de serveis d'AccessCat, perquè ens ajudi també a tenir recursos, eines al nostre abast. L'IA, la intel·ligència artificial, que pot ser un aliat, però si volem que sigui un aliat es necessiten dades, alerta amb la protecció de dades, les passarem anonimitzades, no pateixis, Horacio, perquè pugueu fer la part de recerca científica, però és veritat que es necessiten dades, doncs pensem quines dades podem oferir perquè la intel·ligència artificial practiqui. La importància de fer testatges en persones, també, no? Ho estem veient en altres àmbits, com això ens ajuda i ens aporta una visió i una millora contínua a l'escoltar la ciutadania. Anem a la personalització de les nostres webs. Per tant, hem de veure com estem treballant en el projecte de transformació, per exemple, dels webs de la Generalitat, com hem d'orientar-nos cap a aquesta personalització, però accessible des de l'inici, un altre tema important. I la comunicació clara ens ha d'acompanyar en aquest camí. Sabeu que és una altra de les línies de treball, no?, que s'està fent a la Generalitat, perquè ens ajuda també a ser més accessibles. Sé que s'han dit moltes coses més, però m'he apuntat aquestes com que m'han ressonat molt i dic, les volia compartir. Moltíssimes gràcies per ser-hi, per venir, els que esteu aquí, els que estan a l'altre canal, que s'han quedat una estona sense connexió també, que m'avisaven, no tenim connexió. Doncs moltíssimes gràcies i que vagi molt bé i fins la propera, que tenim moltes coses per fer, com heu vist. Gràcies. Gràcies.